Doncs bona tarda a tothom. Espero que només que algú hagi dinat la meitat de bé que he dinat jo és una gran senyal del gran talent que tenim a casa nostra, i continuarem parlant de talent perquè ara parlarem en aquesta taula rodona del romesco i la innovació culinària. Més enllà una mica de ser una salsa tradicional, també es pot fer com un espai de creativitat i de recerca culinària. Aquesta taula tindrà un format diferent, la separarem en dos, però qui es mantindrà fixa en aquesta taula i que ja demanarem que pugi en primera instància és un de, podríem dir, els culpables també de que aquest congrés sigui una realitat, que és el Moja Quack, el xef del Terrat de Tarragona, un cuiner que defensa el producte local com a compromís precisament amb el territori i la sostenibilitat. Fort aplaudiment pel Moja, però com que tenim el fotògraf aquí, demano que ara pugeu tots, ens fem una foto de família, així si després algú té alguna pressa, alguna urgència, ja que tenim el privilegi de tenir-vos tots aquí, doncs fem aquesta fotografia de família primer i ja es podran quedar aquí dalt la resta de convidats de la primera taula. Doncs sí, fotografies enllestides. Demano que es quedin el Rubén Campos, el Rafael Múria, el Jeroni Castell, també ara en aquesta primera sessió. També us dic que he d'excusar la presència que hi havia prevista del Vicenç Guimarà i del Ferran Cerro, que els hi hagués encantat estar aquí, que teníem moltíssimes ganes de gaudir d'aquest congrés, però per urgències d'última hora no han pogut assistir. Ens falta un? Qui puja? Joan, vinga, doncs Doncs els presento ràpidament i després ja comenceu vosaltres a explicar-nos tot allò que creieu. El Moja ja us n'hem parlat. Tenim el Rubén Campos, ell és xef del restaurant El Rincón de Diego de Cambrils, una estrella Michelin. Ens explica també com des de la cuina familiar ha donat aquesta nova vida al romesco. Seguim també amb el Rafael Múria, del restaurant Quatre Molins del Priorat, amb una estrella Michelin, conegut com el xef de la mel. Ens mostrarà com ha fusionat el romesco amb el seu univers dolç i creatiu. El Jeroni Castell és del restaurant Les Moles a Ulldecona, una estrella Michelin, un cuiner que ha convertit el territori en font constant d'innovació, i hem dit el Joan Campillo, que ha pujat també finalment de l'Algadir del Delta, reconegut amb una estrella verda Michelin, i ens parlarà del romesco com a expressió de compromís amb l'entorn. Endavant. El que vulgueu. Moja, jo crec que és el torn que tu obris. Bé, una bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvinguts a Tarragona. Per mi, i crec per tots els tarragonins, és un orgull que passi avui això aquí. Abans hi parlava amb els companys, amb el Rafael, amb el Jeroni, amb el Joan i amb el Rubén i amb la resta de companys, que és important que tinguéssim un espai per trobar-nos, per reunir tot el talent del territori, no només de Tarragona ciutat, sinó que comptant amb totes les comarques de Tarragona i arriben a Terres de l'Ebre, que amb molts companys a vegades hi parlo, i explicant que sempre estan allà, una mica apartats, com ens sentem nosaltres els tarragonins a vegades amb Barcelona, Girona. Doncs això, estic molt content que hi hagi un congrés a Tarragona i desitjo i vull que l'any que ve torni a passar alguna cosa semblant a Tarragona. Bé, doncs
Molts dels que sou aquí em coneixeu de fa molts anys. Jo he lluitat molt perquè passi alguna cosa aquí a Tarragona. Fa 6 anys que piquem pedra perquè a Tarragona hi hagi un congrés. He de dir que aquí ha treballat moltíssima gent que ha col·laborat, que ha treballat perquè hi hagi un congrés a Tarragona. El terrat, com entenem el romesco, no? Jo sempre a casa meva busco l'antiga cuina romana, la cuina marroquí d'on vinc jo i la cuina tarragonina, no? Sempre té presència als meus menús de degustació a la carta. Nosaltres fem sempre les elaboracions tradicionals i a partir d'aquí fem creativitat, no? Com podria ser un plat que fem ara amb un producte que és la gamba vermella i amb els caps fem una crema lligada amb la picada de romesco. Fem un pa de ceba, una escoma de patata, tots els ingredients que pot portar un romesco, la gamba vermella temperada. D'aquesta manera entenem, no? Reinterpretar la cuina tradicional sempre, no? Que hi hagi el gust, que hi hagi la tècnica, que hi hagi l'elaboració. Sempre fem aquest homenatge al pescador. Ho recordem amb cada recepta que elaborem amb romesco, no? A casa nostra, o un romesco com a salsa freda, pot ser molts aperitius, en snacks. Fem un munt de coses amb romesco, però d'una altra manera, no com a plat, com a tal, no? I això és el que fem una mica al terrat, no? I ara us passarem a Rubén, que jo sé que a casa seva han fet jornades de romesco a Cambrils, han fet postres, han fet plats, han fet un munt de coses que ens ho explicarà ell millor. Bona tarda. El romesco és algo que a Cambrils també és molt nostre, igual que aquí al Serrallo, és algo que ho portem molt des de sempre. Jo sempre he vist a Cambrils que el romesco, tothom ho entén, o el que l'ha vist sempre, és una mica més rústic, una mica tallat. A nosaltres al restaurant ja el fem una mica diferent. Entenc que el romesco al final cada un fa com vol, partint d'una base. Nosaltres el fem una mica més fi, una mica més lligat, i com ell diu també, des de l'any 2013 a Cambrils fem les jornades de romesco. O sigui, això ja ens ha obligat a crear nous romescos, perquè, clar, són molts anys ja, des de 2013 fins que ara es continuen fent i cada any participant, doncs hem fet moltes variacions, no? Ara que recordi alguna, doncs vam fer la base de romesco tradicional, la que porta l'ametlla, l'avellana, el tomàquet, tot, i aquesta base pensant, si aquest romesco en lloc de fer-ho un pescador d'aquí ho fes algú a Bangkok, com seria? Doncs el que vam fer és aquesta base de romesco i cuinar-la com si fos un curri tailandès, o sigui, substituir la base de romesco per una pasta de curri amb llet de coco, les fulles de llima kefir, una mica de sucre, i sorgeix un altre plat diferent que dius, és romesco? No, no és romesco, però utilitzem el romesco com a eina per fer alguna cosa diferent, perquè al final la gent que ve a casa vol provar coses noves i l'important és que estigui bo. Un altre plat que vam fer, per exemple, és un romesco verd. Doncs entenem que el romesco no és una ciència exacta tampoc, que 2 més 2 són 4 o el número pi. El romesco ho vam fer en aquell moment, aquell home tenia el tomàquet vermell i anava a buscar uns fruits secs i tenia l'avellana i l'ametlla, però tu ara vas al supermercat i tens tomàquet verd, groc, tomàquet èxtasi, rosa, 50.000 tipus de tomàquets, i amb els fruits secs no es passa igual. Llavors vam substituir el que és el tomàquet vermell per tomàquet verd, el fruit sec, que seria l'avellana i l'ametlla, per fer estucs, i el que és l'anyora ho vam substituir per pebrots del Padrón i jalapeños. I vam crear un altre romesco que aparentment era verd, el gust és totalment diferent, però va tindre molt d'èxit. Que també ara recordo que està aquí el Sergi Palacín, no sé si ell se'n recordarà, però fa molts anys, deu fer 10 anys ja, vaig a Bangkok i me'n vaig a sopar al Gagan, que és un restaurant que allí, a Àsia ha sigut el número 1, és un xef hindú. I recordo, i fa un munt d'anys, que d'últim plat em va donar un tikka masala, que és un plat per a cuina hindú, com per nosaltres deu ser romesco, que és vermell, però a mi m'ho va donar i era verd. No és així? I em va dir que sí. És que ell era cuiner en aquell moment allí, ell no se'n recordarà, però jo sí que me'n recordo. I em va donar aquest plat, doncs, què és important aquí? Que jo fa 10 anys que ho vaig tastar i encara me'n recordo, perquè era espectacular. I el que va fer va ser substituir el tomàquet vermell per un tomàquet verd. Amb això que vull dir? Que l'interessant és això, que per mi no soc tampoc un purista i un defensor
sinó que l'important per mi és que la gent que vingui a casa surti contenta i vingui a tastar coses noves. Un altre plat que també vam fer va ser un postre, que el que tu veies era una recepta de romesco i tots els ingredients que porta el romesco. Veies un tomàquet, una nyora, un cap d'alls, avellanes ametlles, el bitxo, l'oli que anava en caviar d'oli, un pa de pessic que representava el pa, i fins i tot la recepta te la podies menjar i tots els ingredients formaven el postre, que era un gelat, un namús i tal, i això era un postre de romesco que a més el volíem treure i no vam poder treure, ho vam fer diversos anys perquè la gent el demanava. I així que ho has vist, no? I bueno, que recordi ara mateix, no sé si me'n recordo d'algú més, però així. Bé, jo primerament felicitar aquest congrés i que ens hagueu invitat. Per a mi ha estat una visió, el tema del romesco aquest matí amb les ponències que s'han fet, que m'ha obert la ment. Havia sentit a parlar de romesco com una salsa aquí a Tarragona. Un dia estàvem sopant allí a la Ràpita i estàvem sentats el Fran López, l'Arnau Boix, i l'Arnau ens comença a explicar sobre els suquets de peix, amb el romesco, que el guisava, que tal. Jo em quedo així parat i dic, ostres, amb romesco? Total que a la llarga vas treballant i veus que a la meva nevera hi ha 2 picades, la de l'all i julivert i l'altra picada amb l'all, el pa torradet, els fruits secs, l'ametlla. Tot s'ha de dir que el Delta de l'Ebre és un territori que antigament era bastant pobre. El menjar blanc de Reus, com es feia amb l'ametlla i això, i nosaltres érem llet i farina d'arròs. Era un territori bastant pobre, clar. Era com ho fèiem nosaltres, era com fèiem els suquets de peix, era que utilitzàvem aquests ingredients pareguts al romesco. És que abans el David va dir, no sé si el David o el Xavi, que deia quan hi havia, o sigui, quan es podia ficar fruits secs, l'ametlla o l'avellana, o sigui que aquí també hi havia èpoques que, es feia només amb pa, no, Xavi? I llavors comences a veure que aquesta lligassó, aquesta picada tan catalana, aquest any que és l'any de la gastronomia, és per reivindicar i per dir el romesco, aquesta picada és Catalunya, no és catalana, és Catalunya. Llavors que l'estaves treballant. Per exemple, nosaltres que som un restaurant especialitzat en arrossos, amb més de 15 varietats diferents, els arrossos melosos els lligo no amb cap greix animal ni amb la farina glutinosa, sinó els lliguem amb aquesta picada que li dona aquest sabor, nyora. Per a mi no era un romesco, jo pensava, si dic romesco me mataran perquè no sé què, i ara ho veus que és aquesta picada. I és aquesta cuina de la que et sents tan orgullós i que és representant Catalunya i el nostre territori. Al final jo crec que romesco no s'identificava, que es parlava tot arreu de romesco, sempre s'identificava molt la salsa, a mi em va passar fa poc fora, que no sabien, o sigui, no desconeixien el plat del guisat mariner de romesco. Llavors els vaig explicar i de fet vaig fer el plat i ho van tastar i van al·lucinar. Quan surts fora amb la nostra gastronomia, la veritat és que la gent flipa. Tenim una gastronomia espectacular i ficar els segells d'identitats jo crec que és important, com és ara amb el romesco, una cosa que va néixer aquí al barri de Serrallo, a Tarragona, que es feia aquí el segell d'identitat, jo crec que era l'hora i a més jo crec que hem tardat una miqueta, però sempre som a temps per reconduir coses així i apostar-hi per receptes d'un poble o d'una ciutat, com és en aquest cas de Tarragona. No sé, el que fas una mica a casa teva, Joan, també, que hi ha estat no fa molt, que cuides molt l'entorn, cuides molt el producte. És una filosofia que m'encanta i crec que cada vegada, o quasi tots els cuiners, anem per aquí.
també es permet aquí avui parlar, no només parlar de Romesco, sinó parlar també de territori, parlar de petits productors, parlar de la pesca, que ens preocupa també, que cada vegada n'hi ha menys peix. Sí, és que no ens hem d'oblidar que el producte és molt important. Nosaltres mateix aquest any hem fet un projecte pilot amb l'Agència Catalana de Turisme amb què hem canviat ja el tema de la sostenibilitat, ja el sento massa, el tema de sostenibilitat. Llavors el que hem començat a treballar és amb la gastronomia regenerativa. És amb aquesta gastronomia amb el qual el comensal aprèn, perquè introduïm, fusionem el que és el pagès, el mariner, l'agricultor, el cuiner, els artesans que ens fan els estris per a sortir al plat i el comensal. O sigui, quan el comensal surt d'aquesta experiència, surt coneguent el territori, surt coneguent i amb un missatge après. Llavors això és força interessant i és el que hem de treballar. Hem de treballar el nostre territori i hem d'estar ben orgullosos del territori perquè quan marxen contents. El Rafael també he vist que últimament tens un menú que està inspirat en el territori i una proposta bastant interessant també. Veig que anem tots a la mateixa línia, que hem de preservar i cuidar tot el que tenim aquí al nostre territori. Sí, està clar. Molt bona tarda a tots. El primer que hem de fer és cuidar casa nostra. Si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. Això hem de tindre clar. Llavors, cada un des d'aquí, des del seu punt de vista, i tots els restaurants que coneixem nosaltres de la zona, tots més o menys ho fem, perquè tenim la gran sort que estem en un territori on tenim una mar espectacular, on un producte espectacular, tenim una horta impecable, les carns també, llavors tenim la gran sort que estem en un lloc molt ric en producte, no? I això és molt interessant per nosaltres. Parlàvem de romesco. El romesco és una salsa molt típica de casa vostra, que sí que abans ho parlàvem amb Jordi, nosaltres no la utilitzem tant. Jo vinc del Delta, estem al Priorat, però després t'hi fiques a pensar una miqueta i hi ha moltes salses que deriven d'això. Nosaltres, per exemple, al Priorat hi ha un plat molt clàssic que és la truita en suc. És una truita d'espinacs i fesols que li fem una espècie de picada, tomàquet i ceba, i després se li acaba incorporant una miqueta de julivert, vi ranci i avellana. No deixa de ser una salsa que acabes espessant, no? I això el que fem és que impregna el gust de la truita i la truita que no queda tan seca. Jo no vull parlar molt de romesco, però sí que m'agrada molt perquè hem de pensar que cada dia tenim més gent amb problemes tan mèdics com que volen ser vegetarians o no volen menjar peix o carn. I a mi m'agrada molt, per exemple, quan fem el romesco, sempre agafem tot el que és els rostits de les verdures i les prensem. Les prensem molt bé, o bé per dues coses. Una, per a incorporar-lo després al romesco, però ja reduït, o dos, ho deixem en un jarabe, com si fos una demi-glaç, i això ho fem com a salsa per a algun plat. A més, este punt normalment puja molt l'acidesa, ja que la tomata nos puja bastant l'acidesa, i l'incorporem sempre una miqueta de mel, per harmonitzar una miqueta el que és el producte i perquè la salsa ens queda més equilibrada. Però sí que és veritat que sempre estem parlant del mateix i intentem en això, i la paraula que ha dit ell m'agrada molt, regenerativa, no, perquè al final hi ha moltes paraules que sonen molt, però és molt important inculcar als clients final el per què estem fent això i d'on ve aquesta idea, no? Perquè al final tenim la gran sort que a la majoria de nosaltres, quan la gent ve al nostre restaurant, ve a disfrutar i a aprendre també, no? I a passar-s'ho bé. Llavors, la millor divulgació que podem tindre és nosaltres com a cuiners, o els nostres jefes de sala, la gent que tenim a sala, divulgar aquesta cosa, no? Jo crec que al final ens hem convertit una mica en ambaixadors, no? Cadascú al seu territori. S'explica més de la ciutat o del poble o del territori en un restaurant que no pas a vegades amb un guia turístic, no? Que en un restaurant et poden explicar moltes coses. Si surts d'allà, aquí a Tarragona a mi em passa, no? Veuen tots els monuments, aquesta història que tenim aquí a Tarragona meravellosa, lligada al món romà, i que troben una oferta gastronòmica que s'inspira, no? Des de la vaixella, des de l'elaboració, des del plat, surten com més contents i amb més informació. Jo crec que això ho fem quasi tots a casa nostra i el Gironi és el que més ens pot explicar de creativitat i d'innovació. Portes molts anys fent-ho, nosaltres som nens, no? Aquí. Sí, bona tarda a tots. Perdó, això que m'he fixat al
principi, que dic, ja toca anar plegant, perquè aquí són tots xiquets menys jo. Per tant, ja toca anar plegant. Però te sents més jove, oi que sí? Te sents més jove. Sí, sobretot ara que soc iaio. Ets jove. Ara soc iaio, me sento jove del tot. Pau m'ha fet iaio i ara me sento jove del tot. Bueno, això que deia Rafael, perquè ho veníem parlant, no? Nosaltres allà a Terres de l'Ebre, el que és romesco com a tal, no se'n fa tant. No se'n fa tant no vol dir que no se'n faci, i nosaltres l'hem usat a cuina a vegades. Recordo fa molts anys unes mandonguilles que fem de tonyina Balfegó en romesco. La tonyina només no anava cuita dins del romesco, sinó que només anava fregida, fèiem unes mandonguilles molt xules, i això fa molts i molts anys, i després ho hem usat altres vegades. A mi és una salsa que particularment m'ha agradat sempre molt, tot i que això, perquè la nostra cuina de Terres de l'Ebre no és tant de romesco, l'hem usat en menys freqüència. Tu ho has entès com a plat sempre o com a salsa? O sigui, és a dir... Nosaltres, a la nostra cuina, al nostre restaurant, com no és una cosa d'allà que estiguéssim treballant sempre, sempre ha sigut com una cosa de complement. No ha sigut un romesco com a tal, sinó que ha sigut sempre, quan ho hem utilitzat, un complement, a vegades o quan m'ho han posat sempre ha sigut un complement important, on se nota el romesco, però que no sigui... Al final, excepte que jo entenc que sempre que fiquem alguna cosa en un plat és important per nosaltres, que sempre suma i aporta, no? Sí, diguem-li que és una unió entre una part de més vegetal i la part de proteïna, no? Nosaltres igual. Jo, com ell, segurament l'hem entès sempre més com a salsa que no com a plat. Com a suquet, diguem-li, no? Que seria una mica més com l'utilitzeu vosaltres. Bueno, jo he parlat amb molta gent durant aquests anys i durant aquests dies. Jo podria dir que els que més poden explicar coses de romesco, que és el Javi que està aquí davant, o el David del Barquet, entre altres. Aquí a Tarragona, al Serrallo es feia un concurs que jo vaig veure un vídeo espectacular. Hi havia allà com a 100 mestres romescaires fent el plat. O sigui que jo crec que s'ha de recuperar aquesta tradició i ho podríem fer des dels restaurants i que millor que apostar per tot el territori, no només per Tarragona ciutat. Jo crec que el territori al final és ample i al final tots ens hem d'impregnar d'uns als altres. I nosaltres a vegades adaptar el romesco, després aquí adaptar altres coses que no són tant d'aquí, però que al final, tot i que hi ha poca distància, aquestes diferències sí que les hi ha, i el que aquí és fonamental, que no s'entén la cuina de Tarragona o d'esta zona sense el romesco, allà és com una cosa més accidental. Jo crec que inclús moltes vegades fem jornades i són les jornades de productes xulos de tota la vida, la jornada del llangostí, la jornada de la galera, la jornada de la carxofa, la jornada de la gamba, però per què no canviem les jornades en la jornada de que aquell peix ha anat a barca, com aquell que diu a la subhasta ha sortit a ull, preu de 0,40 al quilo, de 0 d'allò. Estos peixos que en aquella temporada s'estan agafant molt, doncs de fer, vinga, anem a fer estos suquets de peix, com diem nosaltres a les Terres de l'Ebre, o unes romescades, fem-ho amb aquests peixos, li donem més sortida, li podem pagar més al pescador i podem oferir un gran plat. Mira, parlant de Terres de l'Ebre, jo estic fent un aperitiu ara a casa molt curiós, que és com una xarmula, que és molt típica del Marroc, sempre tinc tocs d'un vinc a casa, i porta tomaca i porta tal, i ho faig amb anguila, faig com un bunyol com una mena, no és enfaina ben bé, és una elaboració que es fa amb tomaca al Marroc, i a través d'allò ho explico com si fos un xapallillo que es fa allà al Delta, que és pa amb anguila i tomaca. És a dir, que m'agrada rebuscar tot aquest receptari que hi ha en el sentit més ampli de tot el territori. Sí, com tu dius, jo estic una mica al mig, perquè estic una mica més apartat del Priorat, però vinc d'allà baix, però tinc bastanta influència també ara de la part de Tarragona Cambrils perquè estem molt a prop també.
I sí que és veritat que la cuina per territoris canvia moltíssim i dins d'un mateix Baix Camp teniu receptes superdiferents i allà baix igual. Cada un té la seva versió de l'anguila en la llipebre o com li diem nosaltres allí i cada un té la seva versió. Al final no deixem de treballar amb una base de romesco, que ve a ser una salsa de verdures amb una picada al final ficant-li. Llavors, moltes dels plats clàssics de Catalunya en general parteixen d'aquí també. I allà baix i aquí també moltíssims també. Deixant una miqueta a banda tot el que hem parlat fins ara, que és meravellós, jo tinc dubtes, no? Tinc curiositats i pregunto sempre, no? I a veure com ho veieu vosaltres, no? O sigui, cap a on anem i quin és el futur de la gastronomia. Parlant de gastronomia moderna, creativa, de territori, de... No ho sé, jo em faig aquestes preguntes cada dia, no? Cap a on anem, no? Perquè ara veig que tornen les conserves, tornen els ferments, tornen moltes coses que es fiquen de moda, no? Que és creativitat, que és, no ho sé, el Gireoni potser que... Sí, no? Sí, vinga. Bueno, tenim hasta les 8 de la tarda. No, breument. Val. Jo crec que l'any que ve al Congrés del Romesco hauríeu de plantejar cap a on va la gastronomia, no? Quin és el futur. Jo el veig com un futur complicat no des de la negativitat, però sí un futur que crec que està en una fase de canvi molt important, no? Que ve o ja estem, i que segurament la pandèmia va accelerar uns processos que s'estan donant i que seran més durs encara. Ara està molt de moda, deia Joan, parlar de sostenibilitat. Jo a la sostenibilitat procuro no nombrar-la i dir-li normalitat, allò que han fet tota la vida, i posar-li una mica de sentit. Han fet els avis, veritat. Exacte, una mica de sentit comú, sempre dient, sense tindre cap pretensió de tornar a l'edat de pedra, perquè a vegades diràs que aquestes coses confonen. Jo a vegades em expliquen aquestes coses, no? O sigui, què és la sostenibilitat, en què es basa, en què tal, i a mi tal com ho expliquen, o sigui, què s'ha de fer, què tal, però dic, si mons avis ja ho feien, tot això. Sí, però és que després també hi ha una cosa que els teus avis no feien, i que els meus tampoc, que era una mica més... Al final el món evoluciona i tampoc hem de parar ni el progrés ni l'evolució. I a vegades quan parlem d'aquestes coses de sostenibilitat, nosaltres ara a la introducció que fem al nou menú degustació parlem una mica de les 3-4 potes que té el restaurant i una és la sostenibilitat, que jo me resisteixo a dir-li sostenibilitat. I dic, home, però si hem de parlar de sostenibilitat, la primera seria la sostenibilitat econòmica. Partim d'aquest principi i no tornar a l'edat de pedra. Per tant, jo crec que aquí, per no acabar a les 8 de la tarda, hi ha una reflexió molt gran a on va la gastronomia, a on va l'hostaleria, un sector nostre que s'ha regit sempre i que encara, acabo, i que encara ens regim a vegades per fer més hores de les que hem de fer, que això, evidentment, s'ha de compensar en preu, que el compensar en preu vol dir que n'hauran de ser menys, dic n'hauran perquè potser me toca a mi, esperem que no, cada un remarà per ell, però vull dir, sí que és veritat que cada vegada això haurà de tindre un preu diferent, per tant voldrà dir que hauran d'haver menys rotació perquè haurà d'haver menys, però els que visquen hauran de viure d'una altra manera i per tant a partir d'aquí hi ha un procés de canvi profundíssim que ha començat, que ara anem tots acolzades per problemes de personal i per problemes de moltes coses, per tot això, i que detrás d'aquí jo crec que hi ha un debat llarg, però llarg de veritat, profund i de reflexió i complicat, i que jo vaig diagnosticar a casa meva fa 3, 4, 5 anys, perdó l'expressió, que haurien hòsties, i les estan havent. Per què? Perquè la situació ha canviat, la gent ja no està disposada, em pareix bé, i té que ser així, a treballar 15 hores cada dia i no fer cap dia a la setmana de festa, i tot això porta una repercussió de preus i porta... Ja no funciona. Hi ha un canvi radical.
us deixaré ara l'última intervenció, però com que quedava poquet temps, i tenia ganes una mica al final de que ens dieu per vosaltres què és el que us defineix i el que teniu més a tocar, no? És a dir, quin és el somni proper de cadascú de vosaltres a nivell gastronòmic culinari, més que sabem que hi ha dificultats, no? I com deia? Jo, com que m'interessa més contestar l'altra pregunta... Doncs vinga, endavant. És això, jo vinc a fer d'advocat del diable. El que crec que cap on va la gastronomia, jo crec que hem de parar, hem de pensar, hem de mirar atrás, hem de fer els fonaments, cuiners, cuineres, premsa, administració, anem tots a una, entrem a les escoles, comencem a cuidar els nostres nens, nenes, ensenyem-los, i és un treball que jo ja porto ara un parell d'anys fent-ho, amb el qual hem d'anar a les escoles, el Moja també, anem a les escoles... Crec que tenim unes quantes, des del FUT i treballem, perquè és el nostre futur i és a partir d'allí, cap on anirà la gastronomia és cap on haurem educat nosaltres als nostres nens. Si em permeteu dir un últim apunt, jo el que veig que a Cambrils, que és un poble mariner, home, mariner des de sempre, que restaurants venen des dels pescadors de Cambrils, i a Cambrils cada vegada queden menys barques, o sigui, falten pocs anys perquè ja no n'hi hagi cap ni una, i és una pena i no sé quin tipus d'ajuda o alguna cosa es podria fer perquè això no s'acabés de perdre, perquè, per exemple, plats com el romesco surten d'aquí i és una que és una identitat de Cambrils i no s'hauria de perdre. Doncs cuidar la nostra gent també important. No sé si el Geron i el Rafael o el Moja, que ara demanarem que es quedi aquí, podrà seguir ajudant, intervenint a fer de moderador, que ho ha fet fantàsticament bé. Jo només un apunt, que en això hi ha problemes. Jo no plantejo des del punt de vista negatiu, des del punt de vista de queixa. No, jo entenc i crec, no en tinc cap dubte, que estem en un procés de canvi profund i que això, sempre que hi ha canvis profunds, això porta inestabilitat durant un temps fins que tot s'assenta. I crec que aquest canvi va començar fa un temps, cada vegada va més de pressa i, per tant, s'hauran de fer coses diferents, s'haurà de gestionar diferent, s'haurà de pensar tot diferent en un procés que jo crec que, a més de què està passant, és bo que passi. Doncs ens quedaríem fins les 8, com has dit, debatent sobre això, però tenim un temps i també tenim molta gent encara amb ganes de parlar, així que un fort aplaudiment, moltíssimes gràcies. Demanareu ara que podeu anar a seure baix i sí que fem el canvi i pujaran aquesta segona part el Joan Pàmies, xef del celler Joan Pàmies a Riudoms, una menció a la guia Michelin i un sol Repsol, format a l'Escola d'Hostaleria de Cambrils, ha desenvolupat una cuina arrelada al paisatge i al producte local. També a l'Aitor López, del restaurant Citrus, del Tancat d'Alcanar, amb una estrella Michelin. La seva versió del romesco parteix del Delta i del producte local. Tenim també el Sergi Palacín, del restaurant Iu, a Cambrils, amb experiència internacional. Ens explica com ha jugat amb el romesco en clau creativa i moderna. I l'Òscar Lafuente, cuiner del projecte de la xarxa de Tarragona, amb arrels serrallenques, ens mostrarà com el romesco pot ser també identitat i memòria marinera. Moja, et deixo tu el torn de paraules. Si se t'acaben, m'ho dius, que en tinc moltes. Gràcies. Bé, mira, ja he parlat abans, no? Jo crec que passaria aquí al Sergi, que és d'aquí Cambrils, i a més vam estudiar junts a l'Escola de Cambrils, i trobar-se amb companys, hem estat en contacte sempre, però després de tants anys, que ara ell té un restaurant, jo tinc un altre, fa molta il·lusió veure la evolució dels companys i està fent un projecte molt xulo, ha estat a Tailàndia molts anys i ara ha tornat a casa i fa una cuina superinteressant i apostant pel territori i per receptari de cambrilenc. Sergi, endavant, ens expliques una mica...
Ei, sí. Doncs sí, és supercuriós perquè fa un munt d'anys. Vam començar el 2007, no? 2007-2008 o alguna així, crec. Jo, si no m'equivoco, No, vaig acabar el 9. 2006, 7, 8 i vam acabar 9, tal, sí. I sí que és veritat que jo just després d'acabar l'escola d'hostaleria, al cap d'un parell d'anys, vaig marxar fora, volia viatjar, volia explorar, volia viure, i van ser 10 anys fora, 10 anys a Tailàndia, fèiem una cuina amb una base hindú, però sí que trucàvem molt el que és Tailàndia, i tenia la gran sort de que jo podia posar la meva goteta i posar una mica de territori català, d'elaboracions catalanes i tècnica d'aquí. I el curiós és que és això, no? Que al tornar vaig fer una primera obertura a Barcelona, però la vida de ciutat, després d'estar 10 anys a una ciutat de 10 milions de persones, tornar a Barcelona no era el que volia en la meva vida. I vaig venir a Cambrils, que és la ciutat que m'ha vist créixer, que m'ha vist estudiar, on tinc les meves amistats, i precisament era al revés, no? Ara porto 12-13 anys cuinant thai, vull retornar a una mica allò d'aquí. I al final, a la xerrada que hi ha hagut abans aquí a l'auditori, que s'ha parlat d'antropologia, s'ha parlat d'història, hi ha hagut un parell de conceptes que jo he trobat molt interessants, no? Que al final estem parlant d'història, però estem parlant d'història representada en un curt període de temps. No? El meu profe d'història sempre deia que per pensar en història has de pensar en iaios. No? Si estem parlant de que 200, 300 anys són 4 o 5 generacions, al final dins d'un timing històric és un temps molt curt. I això passa també amb la cuina tailandesa. No? La meva dona em deia que la cocina tailandesa sempre és picante. I dic, bueno, no sempre és picante, saps? Fa 600, 700... Jo quan vaig estar vaig flipar, o sigui, a mi m'encanta el picant, no? I llavors arribo allà i em demano una sopa que fan molt típica amb llagostins o gamba, i em va preguntar el nivell de picant, i jo varis peix, sí, o sigui, que m'encanta, no vaig poder, o sigui... Però que al final el picant no porta sempre a Tailàndia, no sempre s'ha menjat picant a Tailàndia, llavors la cuina evoluciona i el que avui és tradició, d'aquí 200 anys serà una tradició transformada. Llavors, on crec que sí que hem de representar la cuina i on crec que sí que hem de representar el romesco i l'hem de defensar i l'hem de cultivar i l'hem de continuar treballant és a les cases, perquè li preguntes a la meva àvia com cuinava romesco i sap cuinar romesco. Li preguntes a ma mare i mon pare ja no ho saben fer. És que avui dia, Sergi, la gent cuina poc a casa, llavors tothom hi va a restaurants, o sigui, cada vegada es cuina menys a les cases, però pels amics i la gent que conec jo. A vegades sento com a cuiner la responsabilitat de fer perdurar una cosa que en el meu cas sí que treballem romescos perquè tenim un suquet acabat amb romesco al restaurant, però que no és el nostre punt fort, no és el que defensem. Al final defensem que quan algú ve a casa nostra ve a viure una història i en aquest cas és la història de cada cuiner de manera individual, com ha crescut, on ha crescut, què ha viscut. Per mi el que seria realment il·lògic és que jo, després d'haver passat 11 anys al sud-est asiàtic, només fes romesco i fes un romesco supertradicional. Llavors, nosaltres treballem un romesco que, com ha dit el Rubén, podem relacionar amb certs curris de Tailàndia, el fem amb una base de curri,
vermell. De fet, aquest és un espai de creativitat, Clar, o sigui, que vol element i que cadascú... Jo li foto espècies, o sigui, a vegades faig romescos amb tocs marroquís, o sigui, faig el romesco clàssic amb la salsa, diguem-ne, i l'afegeixo espècies i li dono aquest toc diferent. I estic segur que els meus companys cada un tindrà una recepta diferent, no? Correcte. A veure, a l'Òscar... Molt bones a tothom. Pues sí, la veritat que, bueno, tornant una miqueta al tema aquest, no? A la meva casa, quan vaig veure a la meva mare, bueno, parteixo de que mon pare pescador, que m'ha ensenyat molt, la meva mare cuinera, no? M'ha ensenyat molt el producte, m'ha ensenyat molt la tradició, les salses. El que jo he après molt de la meva família era que a casa fèiem els esmorzars de forquilla. Els esmorzars de forquilla era per a una cuina, per a una gent que venia a esmorzar i volia tipar-se. Aquest tipus de romesco es feia amb una cassola, no? I es feia un menjar com a popular en el restaurant. Llavors, jo fa uns anys, quan vaig ficar a la cuina, vaig intentar portar el concepte del romesco a la meva cuina una miqueta més moderna. Llavors, el tema del romesco, i això ara entro en aquest debat, és com podria ficar-lo al meu concepte sense tindre la tradició del xup-xup i portant-lo a la taula amb un concepte amb tècnica culinària. Llavors, sí, a la nostra casa fem diversos romescos, fem romescos verds, fem romescos blancs i fem romescos negres. Llavors, això és un fil conductor del meu restaurant. N'hi ha molts plats, faig des de peixos, carns, faig arrossos, inclús podria dir que els ingredients els porto als postres. I el meu concepte com a restaurador és intentar divulgar el meu romesco a una generació més jove, que això, suposo que el xup-xup ho veuen com un plat molt tradicional i nosaltres volem alguna cosa més modern, més, no sé, una miqueta més, una cuina més moderna, no? I, la lluita del tema del romesco és una cosa que a la nostra casa sempre diem que si tens una base, lluitar per la base al final serà algú. Tu la base segur que la tens millor que molts que som aquí, perquè ton pare és pescador, ton pare el conec i és un crac, caçador, pescador, ho té tot. I entenc que això tu sempre a casa ho has viscut i aquesta base tradicional sí que la tens ben arraigada i a través de tot això entenc que reinterpretes plats, que és el que fas a casa teva, diria jo, no sé si és així, Sí, és veritat, és raó. Nosaltres li hem donat un tom a tot el tema de la cuina, de la tradició, a portar-lo una miqueta més allà, no? Des de fer això que dèiem abans, es feia amb mortero, com ho fas ara, depèn de per a què ho fem. Emulsionem, utilitzem molt el Thermomix o el Turmix per afinar, per coladors, perquè sigui tot més lligadet. El que estem treballant molt és la sostenibilitat, que jo sí que torno a repetir aquesta paraula, amb peixos més humildes. Són peixos més de descarte, li direm, on intentem que al final el client tingui un producte del serrallo que sigui salvatge i amb una miqueta d'identitat. Això és una mica la nostra progressió. Que bé. A veure amb els riudoms que fan, no? Joan. Felicitar-te per la iniciativa i parlar de paisatge, gastronomia és el que m'agrada i a favor del romesco i de la cuina. Jo us puc parlar una mica... Clar, jo no estic al mar, estic... Jo tinc una recepta riudomenca amb romesco, però la diré al final, Clar. Estic a l'interior. Sempre diem mar i muntanya i m'agrada la paraula camp, perquè a Tarragona hi ha camp, hi ha mar i camp. No la fem servir, però és molt xula. Llavors, us puc parlar de com veia jo el romesco des de l'infància. Vaig tindre la sort de néixer, créixer en una casa de pagès molt gran i jugàvem revolcant-se amb les ballanes per les golfes i una mica aquesta... El rebost d'aquelles cases eren autosuficients, tenien celler, tenien pou,
tenien l'animal, tenien un pati amb un corralet, amb els ànecs, amb les oques, i al rebost d'aquella casa hi havia alls penjats, hi havia l'espineta, hi havia el bitxo, hi havia l'enyora, hi havia el pebrot, hi havia l'excés de producció que conservaven i feien... Allà no faltava fruit sec, ni avellana ni ametlla mai. Allà no faltava, no. Teníem la sort, de veritat, i la recepta l'entens aquí. Les àvies estaven tot el dia a casa, les mares estaven tot el dia a casa, i què tenien allí? Hem dit la fruita seca, hem dit els alls, hem dit l'oli, la bota de vinagre que no estava al celler, que estava a dalt, saps? Tota la recepta del romesco a la cuina del camp neix a les cases. Doncs què feien les àvies? Engreixar, sí que mataven un... O sigui, al camp hi ha conills, hi ha cargols i aquí neixen molts plats que intervé un sofregit, una picada amb el morter de l'ametlla, la banyana, l'enyora, els alls escalivats, els tomacons, que també els teníem penjats. I aquí neix una mica el romesco, que puc parlar jo, que és el romesco de camp i el romesco d'interior. Evidentment, amb el mar sempre ha hagut un intercanvi i una fusió, l'intercanvi d'aliments, no? El pagès li donava tomàquets al mariner i el mariner li donava una ferrada del que sigui. I amb allò les àvies eren llestes i sabien cuinar. Jo me'n recordo amb una àvia que dels tords, que menjaven tords de cacera, netejar els budells amb vinagre i feien bunyols d'això. O sigui que tenien hores i hores i hores per aprofundir i per pensar en la cuina i el romesco, un gran element, no? I a casa teva fas algun romesco, algun plat com a tal? De romesco, algun plat o serveixes com a salsa? Mira, vaig tindre la sort aquest any de poder servir i cuinar pel Ferran Adrià. I t'ho dic, això va ser una sorpresa, va ser un honor, va ser un plaer, i 2 dies abans es van veure aquí, en aquesta casa, i li vaig dir, escolta, en Ferran, ja tenia 8 plats pensats, per dir, a veure, què li faig, no? No vas ficar pebrot, no? Això li vaig preguntar, dic, hi ha alguna cosa que no t'agradi? I me diu, el pebrot, dic, hòstia, dels 8 plats, 3 intervé el romesco. Diu, no, el pebrot vermell cru. Dic, hòstia, menys mal. Llavors, allí vaig fer un repertori de jo què sé, una patata amb bajoca. Seria com faria el rebuixó en una bona parmentier, però no li posem mantega, li posem oli d'oliva, li posem sal, la bajoca just per ona tardana, ara, per exemple, talladeta molt fineta, just cuita al punt, amb un romesco. Això són plats reinventats i creats a través del romesco. Que bé, doncs mira, la mare del Joan Closet, que tu el coneixes, que és un pagès que porta molt de producte a casa i porta molts anys treballant amb ell, no? I un dia em va explicar una recepta d'un romesco que feia la seva àvia a casa, no? Que era la col paperina, la ficava a bullir amb el romesco. Llavors, en acabat, la deixaven refredar i la menjaven guisada amb el romesco. Arrel d'allò vaig estar una temporada fent un acompanyament d'un peix amb col en cru, col fermentada, col cuita amb romesco i una emulsió de romesco que vam estar, no sé, 3 mesos ben bé fent aquest plat en homenatge a l'àvia del Joan. Bueno, ara anem aquí a València a veure què ens explica. València o Castelló? València. Deixat-hi va. Bueno, jo primer que res agrair que heu comptat amb mi i sobretot agrair que feu un congrés a aquesta ciutat que doni tanta importància a una elaboració o un plat tan tradicional de la cuina d'aquí de la zona. Sí que és veritat, com ja sabeu tots, que jo soc d'origen valencià, però fa uns anys que estic afincat o que estic adoptat, com dic jo, a les Terres de l'Ebre, on estic molt content i molt a gust. I al final jo parlo una miqueta per a mi el que simbolitza el romesco. Sí que és veritat que jo no puc defensar gairebé una recepta tradicional de romesco sempre, que al final a casa meva mai s'ha fet, però sí que puc defensar una miqueta el que simbolitza el romesco, perquè a casa meva no treballem el romesco, òbviament, no han treballat, parlo de casa meva, de casa dels meus pares, dels meus avis, però sí que ha hagut una recepta tradicional, ha hagut un element que quan estava damunt de la taula simbolitzava que aquest dia era un dia de festa, un dia que ho vam passar bé al voltant d'una taula amb la família o amb els amics. I jo crec que entenc que el romesco per a vosaltres és això, representa que quan està damunt de la taula o quan intervé en una elaboració és un dia de festa i és un dia que se predisposa a gaudir. Nosaltres a Citrus, quan va obrir el restaurant, quan va obrir la proposta, el primer any va ser una miqueta més caòtic, perquè jo estava potser a Madrid trobant-me encara
com a cuiner, jo ho dic amb moltíssima tranquil·litat, i fer una cuina una miqueta més atrevida, una cuina que sincerament desconeixia, una cuina més viatgera, com potser molta gent que esteu així podeu defensar i podeu treballar, perquè si realment heu pogut viatjar o heu tingut la sort de viatjar, jo no he pogut, per circumstàncies de la vida, i al final quan va passar un any em vaig donar compte que tenia que deixar-me de fer aquestes coses i que tenia que començar a treballar el que sabia fer. El que sabia fer al final és treballar territori, treballar els productes de la zona i sobretot treballar molt la cuina tradicional, donar importància a la cuina tradicional. Nosaltres a Citrus, si heu estat alguna vegada, n'hi ha molts plats que no lluïssin estrictament per la seva bellesa, dic jo, i ho dic molt orgullós, però sí que lluïssin per la seva base molt tradicional. Com a casa de tots, jo crec que al final... Bueno, a veure, aquí... No llueix. Tu vens a casa meva, per exemple, un dels plats que més funcionen a casa meva és un suquet tradicional. Un suquet tradicional català, no? Clar, nosaltres vam començar a treballar quan vam començar a fer aquesta reflexió de que el que tenim que fer és treballar la cuina tradicional o amb molta base tradicional. Siguent jo valencià, li vaig demanar al meu cap, al meu segon de cuina, vaig dir Xavi, perquè ell ja no està amb mi, però tota la seva família era catalana, i dic, escolta, vull fer un suquet però que siga la festa, li vaig dir, no? Llavors vam començar amb receptaris tradicionals, vam començar a buscar diverses receptes tradicionals i al final el que vam fer és agafar el millor de 4 o 5 receptaris tradicionals, el que nosaltres en tenim com a tradició, i portar-ho a tècniques més modernes, i sobretot potenciar el que seria un suquet tradicional català. Quan vam començar a servir això, la majoria de la gent va començar a dir-nos que li recordava el suquet de la seva àvia. I entonces aquí m'he donat compte que anàvem pel bon camí. I al final sí que m'he donat compte que el potencial que teníem a Citrus o que tenia jo era deixar-me de fer mescles una miqueta més complicades i començar a treballar sobretot en base tradicional. I aquí, en aquest moment on ens trobem, és on estem més a gust. I aquí entra la picada tradicional catalana treballada com un praliner, passada per la pacollet i montpat, i com entra el romesco també, ara que entra una elaboració molt pareguda. És que avui l'han fet una pregunta a l'Eduard aquí al matí, a l'Eduard Xadruc. No sé qui li va preguntar si l'esferificació ja és un plat tradicional, no? Jo crec que es va quedar la cosa una mica allà, no? Perquè fa 20 anys que es fan les esferificacions, llavors li van preguntar si ja és tradicional, no? Llavors, no sé, sembla que totes aquestes tècniques, no? De gelificar, de texturitzar, d'espumes, de tal, com es cataloga tot això hores d'ara? Jo em fallo, jo em fallo a casa, però és actualitat o actualitat és una altra cosa? Jo crec que tenim que aprofitar totes les tècniques més modernes, i òbviament per a potenciar, però jo crec que la cuina, que la base de la cuina tradicional no se té que perdre. T'he dit que nosaltres al restaurant treballem moltíssima cuina tradicional, però segurament si la meva àvia vinguera i li diguera que això és una coca de pimienta amb tomata, me creuaria la cara, segurament. Però al final els sabors són els que ella s'esforçava per treballar. Nosaltres ara apliquem unes altres tècniques, però jo crec que això és algo molt important de la feina que fem als restaurants, perquè això que parlàvem abans, i que ho has dit tu, que jo crec que és una gran veritat, que és que cada vegada se menja menys a casa i cada vegada se sap cuinar menys a casa, i jo ho dic amb moltíssima tranquil·litat, perquè jo, si tu vens al restaurant, només serveix peix, marisc i verdura. I quan va vindre el meu pare i la meva mare van flipar perquè jo no he menjat en la vida d'això. Jo m'he donat compte que no sabia menjar ni peix ni verdura perquè a casa meva mon pare i ma mare no podien, en la feina que tenien o en tots els maldecaps que tenien, no li digues a ma mare aquest llobarro no està ben fet, se t'ha passat de cocció perquè segurament te trenqui la cara, no? Però sí que és veritat que jo crec que quan està ben fet el llobarro o un bon lluç o una bona verdura té molt més acceptació que un filet de vedella. Al final jo crec que és molt important tornar a cuinar als restaurants i en les tècniques que tots sabem dominar o que tots treballem, però que això va ser tradicional que molta gent ha perdut, perquè molta gent a casa no menja cuina tradicional. És veritat que als restaurants quan tu li fiques un suquet o li fiques una bleda que està amanida amb aquest romesco tradicional i recorda el que feia la seva àvia, aquesta gent s'emociona, perquè segurament a casa ja no ho fan o ja no ho troben. I jo crec que això és una de les feines més importants que tenim que fer als restaurants, emocionar. Jo crec que un dels punts que entra també ara en context és les facilitats que tenim ara tant de comunicació com de viatjar, com de moure'ns. Al final
evidentment que estem corrent cap a una societat cada cop més globalitzada i ho estem veient a totes les grans ciutats ara mateix. Ens trobem entre el problema que si pisos turístics sí, pisos turístics no, turisme hi és, turisme no. I al final la meva família fins ara, ara ens estem convertint en una família barrejada. La meva dona és tailandesa, jo soc català, el meu fill serà catalano-tailandès. Llavors, el seu record gastronòmic, evidentment que no serà el mateix record gastronòmic que pot tenir una família que tingui 4, 5, 6, 7 generacions aquí. Ens trobem en un món que el que abans tardava 20 anys en evolucionar ara tarda 1 i mig. Llavors la rapidesa també és molt important. Això jo ho veig a la teva cuina, Moja. Al final tu tens les teves arrels que s'han de veure al plat, perquè si no el discurs jo crec que és il·lògic. Al final tu cuines tu. Al principi, quan vaig començar a cuinar, feia més cuina catalana, més cuina d'aquí, i la veritat és que m'ha animat molt la gent que venia a casa. Em deia, ostres, tu no en saps fer un plat tradicional de casa teva? I jo sí, però amb les espècies, amb els tocs de picant, que encara que no són molt picants nivells de Tailàndia, pot ser menys, però el coriandre, agradarà tot això a la gent aquí? Jo crec que amb el temps he trobat la manera d'anar introduint aquests plats i ha tingut molta acceptació i a la gent li encanta. I deies una cosa abans, no sé, crec que, no sé si ho has dit tu, Sergi, abans, o algú dels companys que són allà, aquest record, hi ha molta gent que em diu, ostres, me recorda el viatge que vaig fer al Marroc, no sé on, o algun país àrab, Però hi ha una cosa molt forta aquí. Jo quan he començat a treballar a l'antiga cuina romana a Tàrraco, llavors a la Pissi, o a Recoquinària, que és l'únic que hi ha per anar a buscar, vaig trobar un receptari molt semblant a la cuina àrab. S'utilitzaven els fruits secs, utilitzaven les prunes, les espècies, la mel... Vol dir, ja es feia aquesta cuina abans aquí, no? Però per què et deia tot això, que al final sempre han hagut canvis de... Avui tenim mitja escola d'hostaleria de Cambrils aquí. Els hi podem preguntar quants d'ells, els seus pares, cuinen a casa. Al final sembla ser, i em tiro pedres al meu negoci. Fem aquesta pregunta? No, és que em tiro pedres al meu negoci. Un micro allà. Sí, home, sí, sisplau, va, fem aquesta pregunta. Al final, quants de les vostres famílies cuinen a casa? Quants havíeu fet un romesco abans d'anar a l'escola d'hostaleria? Quants? Pocs. Vinga, va. Molt bones. A casa meva, particularment... Él no se vale, que trabajava en el Giga. Molt bones. Principalment, com deia, a casa meva, ma mare no és una persona que cuini massa i que no tingui una passió molt notòria per la cuina. Encara i així, sí que és veritat que quan ha cuinat amb amor, però jo crec que ma mare no és una persona que cuini amb intencions de trobar i receptes ingredients de la terra. Jo crec que en aquest cas no sóc la persona ideal per poder transmetre, en aquest cas, com és el congrés d'avui del Romesco. I no us dona la sensació a vosaltres com a pròxima generació de que la cuina i sobretot la cuina que es fa a casa està una mica com a recluïda a celebració familiar? Ens juntem el diumenge a la família a casa i allí és quan es cuina, però que realment qui cuina són les 2 generacions enrere. És molt probable que cuinin els vostres avis o que cuinin les vostres àvies. Al final, què és per vosaltres cuinar a casa? Una truita de patates, per exemple, és la cuina de casa, quan estem parlant de cuina tradicional, on realment crec i penso que s'hauria de defensar aquesta cuina tradicional realment és a casa.
Home, bé, jo crec que, desgraciadament, almenys per la part que ens toca, estem en un punt que, com bé dius, la cuina a casa avui dia es dona amb esdeveniments especials. No ha de ser especial el fet de cuinar, ha d'haver un esdeveniment que es doni perquè tu cuinis. Jo crec que nosaltres, com a la pròxima generació, sobretot nosaltres que ens dediquem a l'hostaleria i que l'estudiem, tenim una responsabilitat i és la responsabilitat de fer que aquest concepte canviï i que poquet a poquet comencem a introduir més la nostra tradició, que és tan bonica i que crec que no s'hauria de perdre, vaja, i que nosaltres que estem cada vegada creixent més en aquest món i que cada vegada hi veiem més gent que participa, hauria de tenir aquesta sensació de voler donar-li una miqueta més de veu. I ara l'última pregunta i acabo. No, perquè a mi em crida l'atenció, sobretot a casa restaurant, de molta gent jove que està estudiant a l'escola i que arriba a fer pràctiques i tal. Llavors la pregunta que em faig, per què estudieu cuina? Hi ha algú de vosaltres que perquè ha vist l'àvia cuinar o la mare o ha viscut a casa o estudia cuina perquè veu Masterchef, per exemple, o programes de televisió o de mirar xefs coneguts que fan cuina moderna, creativa, o perquè l'ofici s'ha dignificat, ha canviat, el cuiner ja no és com abans, que ara sembla que ens tenen una mica en compte, no? No sé. Bueno, a ver, en mi caso creo que no soy la persona... creo que no soy la persona más indicada para hablar de la gastronomía de aquí, porque mi comida de casa es de fuera, yo soy de Venezuela, pero pasa lo mismo también que como en casa del Joey, la comida que hacemos es la típica y solo la hacemos para navidades o reuniones específicas. Personalmente, yo sí que empecé a estudiar gastronomía hace 4 años, bueno, es mi 6º año, la verdad, y era porque veía a mi abuela y a mi tía, que también vino hace muchos años atrás y fue a Venezuela en unas vacaciones y empezó a cocinar y claro, dije, a ver, ¿qué es esto? Y estaba allí dentro con ella, no me dejaban cocinar porque era muy pequeña, pero de ahí empezó como ese interés y cuando salí de la ESO dije, me voy a estudiar directamente el ciclo y pues desde ahí, en un futuro, no sé si seré madre, la verdad, pero si lo soy, sí que seré la primera generación que le hará la gastronomía de esta tierra, que me parece muy interesante y muy bonita y que me ha estado acompañando en este proceso. Bueno, jo crec que és molt important apostar per gent jove que està sortint de l'escola, recolzar-los, ajudar-los, quan arriba a casa nostra acollir-los i explicar-los que aquest ofici està canviant, les coses es fan d'una altra manera. Ja no fem aquests horaris que es feien abans, que sembla que no s'acabaven mai, i que intentem cuidar a la gent, a l'alumnat que ve a casa nostra, ensenyar-li l'ofici d'una altra manera, perquè jo quan vaig fer les pràctiques o quan vaig començar la primera feina em van dir que aprendria hòsties. Llavors nosaltres intentem canviar una miqueta tot això i que el tracte sigui més agradable i el funcionament fos d'una altra manera que no el que s'ha vingut fent fins ara. I no res, enhorabona a tots i us animo a continuar. Com que ens queden 10 minutets i haurem d'anar tancant, si teniu alguna cosa a dir, us hagi quedat alguna cosa, però em sembla molt interessant estirar d'aquest fil per al final donar resposta a com seduïm aquestes noves generacions, fins i tot com seduïm dins les cases perquè passin coses i ens reenamorem una mica de la cuina. Una és clara, que és venir a casa vostra i viure una experiència, però com des del vostre punt de vista retornem aquesta cuina a casa també. Que parlem de cuina? A la cuina tradicional, a vegades hem de pensar què és tradicional i què no és tradicional, no?
Ara, jo soc bastant més jove que vosaltres. Vosaltres feu servir productes asiàtics amb una facilitat increïble. Quan jo vaig començar a l'escola d'hostaleria hi havia la invasió de la Nouvelle Cuisine. Fèiem anar el foie d'ànec i la crema de llet com volíem. I la generació de més enrere, dels meus avis, ni els macarrons, ni la bullabesa, ni el fricandó era d'aquí. Tu pronuncia una miqueta francès fricandó i et donaves compte que això no era d'aquí. I ara considerem que són plats tradicionals. Jo crec que en cada generació se suma i se guanya alguna cosa. I a les nostres cuines està ple de gent de tot arreu. Jo a casa meva tinc una noia de Tànger, una noia d'Hongria i una d'Honduras. Algo aporten a la cuina tradicional de casa meva, que d'aquí una generació considerem segur coses tradicionals que han vingut de fora i no ho són. I jo veig un continu molt cultural dintre de les nostres cuines. Bueno, jo el que vull aportar una mica és jo d'on vinc i oferir les meves arrels amb una cuina, una tradició amb un toc modern. N'hi ha més que una salsa, amb una picada i crec que podem fer una cuina molt elegant i el que com a cuiner i com a client, perquè m'agrada anar a menjar, el que més m'agrada és descobrir un plat que em faci esgarrifar i que em recordi que m'ho està fent la meva mare. Llavors això crec que encara tenim una generació que podem trobar aquesta essència i això jo crec que n'hi ha que lluitar i seguim lluitant per aquesta essència que podem anar a demostrar que en la nostra casa sabem fer coses que encara n'hi ha gent que poden ser els nostres pares que les poden fer esgarrifar per una cuina molt ben feta, moderna, innovadora, però que el toc tradicional no es perdi. Bueno, jo crec que el repte de que se torni a cuinar tradicionalment a les cases crec que és molt complicat perquè en la societat on vivim ara mateix cada vegada hem de treballar més per a poder sobreviure i poder tenir una qualitat de vida més o menys tranquil·la, anem a dir. Jo crec que al final la cuina tradicional queda refugiada a aquests dies d'esdeveniments que jo soc el primer, jo a casa meva no cuino pràcticament. Jo cuino quan convido uns amics, jo faig un arròs quan convido uns amics, uns companys de la feina o a la meva família i llavors m'aixeco pel matí, vaig al mercat, compre, faig un arròs i me tiro tot el dia cuinant. Jo crec que això ara mateix és molt complicat, però sí que és veritat que crec que molta gent tira de menys d'aquesta cuina tradicional perquè al final tot el món té el record de la cuina de tota la vida i encara que no estem acostumbrats a menjar aquesta cuina, quan provem aquests sabors, aquests registres tan nostres ens emocionen moltes vegades i jo crec que tothom al restaurant, ara parlo de restaurants, tothom fica el romesco com a tal, un bon romesco jo crec que al govern de Tarragona el pot emocionar molt i a cada restaurant cada un farà el seu romesco però que al final amb el seu toc, un toc una miqueta més asiàtic, una miqueta més jo puc fer, implementar una miqueta més de registre valencià, encara com compartir la mateixa gastronomia, òbviament, però que al final amb aquesta... Com? Algo que s'assembla al romesco no, però jo te dic, per exemple, que jo a casa meva, jo ara no perquè ja no vaig, però és que a casa meva fins i tot hi ha dies que fan romesco el dia, saps? Esteu ficant una miqueta la pota allà dintre de la paella valenciana els diumenges, no? I me sap una miqueta mal. Però jo estic a casa a vegades i el meu germà i porto romesco, no sé... I al final és aquesta cuina tradicional que se va allargant en tots els territoris, que al final tothom sentim com a nostra i crec que al final dintre de restaurants i de qualsevol restaurant, des del primer fins a l'últim, tots tenen aquestes receptes tradicionals, cada un la reinventa, la reinterpreta, però que sempre aquest record i aquest sabor, la base tradicional és la que emociona i és la que crec que hem de defensar. Encara que un romesco, en vez de ficar-li oli d'oliva, li puc ficar jo a casa meva un oli de gamba vermella, però que sigui aquest registre, encara que a casa teva li puguis ficar un oli de galanga o li puguis ficar qualsevol cosa, però que al final quan tu te menges, encara que tingui aquest punt del cuiner, de la seva base, que t'emocioni perquè saps que hi ha una tradició darrere i que hi ha una base cultural molt important del territori. I una cosa que veig que pot afavorir també això és precisament el que comentava abans el Rubén, com tenim a molts pobles ara,
que tenim aquestes jornades monotemàtiques de productes, d'elaboracions. Està molt bé que existeixin, però al final qui ha de repercutir això és el client, que ha de tenir ganes de venir i de fer-se un àpat monotemàtic. Al final també ho veig, potser des del punt de vista usuari, dius, hòstia, fer un menú només o fer tal monotemàtic sobre el romesco potser m'embafa, però al final hem de poder jugar. I hem de poder jugar amb moltes coses, hem de poder jugar amb creativitat i hem de poder jugar amb respecte i amb tradició. Té que ser una mica un tot. Moltes gràcies. Perquè realment ha estat un luxe tenir-vos aquí. Gràcies a tots els que heu passat per damunt de l'escenari, perquè ens n'anirem a canviar de tal. Hi ha una pregunta? Sí? Doncs la fem. Tenim un micròfon que se'n va cap allà, fins a Amposta. Tortosa, veus? Sabia que... No sé, per qui vulgui contestar ho pugui. Hi ha una paradoxa que em crida molt l'atenció. Tots heu repetit a totes les taules que cada vegada es cuina menys, que cada vegada se surt més. Jo això sé també que és veritat. I la pregunta aleshores és, per què collons hi ha tants de programes de cuina a totes les televisions? Jo puc dir que veig molt poquet la televisió, però el poc que la veig quedo esfereïda. Això, per exemple, de Masterchef no ho he vist mai. Només veig una noia, i em sap greu perquè hauré de marxar i no li podré dir hola, però li he dit abans, molt primeta, Maria... no recordo com es diu, està xiqueta. Maria Nicolau. Doncs està xiqueta. Només veig aquesta xiqueta, aquesta noia d'allà. Jo també aquí, inclòs. Jo només veig aquesta noia quan vaig a l'hort de ma mare, que és a Jesús, que és un barri de Tortosa, i com la mama sempre està enxufada a TV3, doncs aleshores surt d'esta noieta i fins i tot m'agrada haver-li pogut dir hola. Però la pregunta seriosa, com a filòleg i antiga professora d'accés a la Universitat d'Anglès, Català i Castellà, és com hi ha tants programes i tantes autèntiques bajanades si la gent resulta que no cuina, va als restaurants. I una observació, als restaurants, això no ho heu dit, però jo crec que cal dir-ho per als joves, molta gent no hi pot anar, perquè pagar un menú de 21 euros, hi ha molta gent que ho pot fer, encara n'hi ha molta més que no ho pot fer, però pagar-ne un que val 45 no ho poden fer. Per tant, ara, com a filla de biòleg, dic que quina vergonya que tot el que es menja sigui comprat i dolent, perquè això només fa que repercutir amb la salut, que ho ha dit molt bé una xica de la Fundació Alícia. I per tant, seguint amb el discurs que sí que ha fet Gironi, jo vaig més enllà. Els pobres cada vegada seran més pobres. Jo també, però com tinc 69 anys ja no, ja soc gran. Però seran més pobres perquè menjaran més malament, tot serà comprat i per tant, siguem seriosos que sou fantàstics tots tan joves, menys el Gironi, que és el seny, però no diguem que la gent va sempre als restaurants perquè és mentida. No diguem per què es fan programes de cuina perquè jo no ho sé, però si ho sabeu m'encantarà saber-ho. Ja està. Vostè pensi... Un segon. Vostè pensi que al final els restaurants que tenim aquí, almenys crec que tots els que som aquí, són propietaris. És a dir, que és un negoci, no? A més d'aquesta cuina que fem, s'han de pagar sous a final de mes, s'ha de pagar el producte, que cada vegada és més car. Lògic. I cobrar un menú a 20 euros cada vegada resulta més complicat. És impossible. M'explico? És inviable. Llavors hauríem de tancar tots, si volem fer abaratir tant, perquè no podrem subsistir. És que no ho heu de fer, no ho heu de fer. I aleshores tots aquells que en un temps puguem o podrem venir a gaudir. Però fer el discurs de que la gent va als restaurants és un discurs que malauradament
no hi van. I que la gent no cuina, algú ho ha dit, tots ho heu dit molt bé, és tan ràpid el món que no sé, no es cuina. Però contesteu-me si és que ho sabeu, per què hi ha tants programes televisius de cuina. Això era la meva pregunta. Jo vull afegir una cosa, és que no estic totalment d'acord amb això, perquè al final podem analitzar els restaurants, anem a fer dos grups, que no haurien de ser així, però anem a fer dos grups. Un restaurant gastronòmic, un restaurant gastronòmic on jo vaig a tenir una experiència, vaig a veure què està fent aquesta persona, què està cuinant, el seu, vaig a veure una obra de teatre. I després tinc un restaurant on vaig a alimentar-me. Generalment el food cost que té un restaurant gastronòmic és bastant més alt en comparativa amb aquest tipus de restaurants. Evidentment, el que a nosaltres ens costa la matèria prima, que no ve marcat per nosaltres, s'ha de veure repercutit. Sostenibilitat comença per això, per poder-li oferir una bona vida als meus treballadors, per poder oferir uns preus justos i per poder treballar amb un producte bé. Evident, la pregunta és al revés. Com pot ser que un tomàquet tipus pera del Mercadona m'estigui costant a mi a 0,30x i un tomàquet collit d'horta ben plantat tingui triplicat el preu quan ve de més a prop? Aquí és on realment tenim els problemes. Llavors, quan has començat amb un menú de 40 euros, jo encara ho veig econòmic, aquest tipus de menú. Jo ho veig molt econòmic, perquè vaig a qualsevol restaurant de menjar ràpid i estic pagant 25. Llavors, per a algú que és artesà elaborat per una persona, crec que 40 és un regal. Al final estàs pagant pels coneixements d'aquella persona, per l'elaboració d'aquella persona i per el que està fent. Llavors, és complicat. Potser el que ens hauríem de plantejar és per què nosaltres no ens podem permetre pagar-ho. Aquí és on està el problema, saps? Potser el problema del real és que tot està descompensat. És que crec que encetaríem un debat de nou. He de passar a la següent taula perquè si no se'ns menjarà el temps. Gràcies. En realitat sou artistes que feu obres d'art i això evidentment té un preu. Per tant, moltes gràcies. Us deixo que aneu a seure i passarem a la propera taula, que ens ajudarà una mica a parlar del que seguíem parlant, que al final és de romesco, però sobretot de comunicació gastronòmica, perquè hem parlat d'aquests programes de cuina i al final que ens atregui, que ens agradi mirar cuina, com a mínim és bona senyal, crec jo, malgrat no siguem capaços encara de reproduir l'exemple. Anem ara doncs per aquesta taula 5, el romesco i la comunicació gastronòmica, centrada precisament en per què el romesco també necessita ser explicat. Això que dèiem, és important que també arribi, que es difongui i que es reivindiqui pels canals adequats, que també és important. El moderador és l'Elder Moya, periodista i cap de redacció de la Guia Gourmand, amb una llarga trajectòria en comunicació gastronòmica. L'he vist per aquí. Elder, ja pots, si vols, anar pujant a l'escenari. I l'acompanyen la Judit Càlix, periodista i directora de la revista Cuina. La tenim? Sí? Perfecte. Sí, això, anem pujant. El Joan Carrion, periodista i sommelier i director de vinassos.cat, que també es va apropant. El Marc Casanovas, periodista i escriptor gastronòmic amb Premi Nacional de Gastronomia 2023, i la Maria Ritter, directora de la Guia Repsol. Amb ells veurem com la comunicació ajuda a donar projecció i valor a la cuina del romesco, així que, Elder, tots teus.
Bé, doncs, molt bona tarda. Gràcies a totes i a tots, a aquest meravellós públic que aneu aguantant. Ja sabem que aquestes jornades són profundes, són interessants, però vaja, esperem que us ho passeu bé. Tenim aquí una magnífica tarda i la veritat és que esperem que sobretot la saboriu ara parlant de romesco i comunicació gastronòmica. Ja han quedat presentats els ponents, tenim 40 minuts per endavant i en aquest cas començarem per l'altre costat de la taula. És el Joan Carrion, ell és director i editor del diari digital vinassos.com i també responsable a Tarragona de l'Associació Catalana de Sommeliers. Joan, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Aixequem el taló. Quina pressió, pensava que començaries per allà. A l'altre costat, a l'altre costat. Començo amb el Joan preguntant-li una pregunta que faré extensiva a tots els ponents i és: en quina situació es troba el protagonisme de la gastronomia actualment dins dels mitjans de comunicació? Jo el que he fet, primer, sobretot destacar que es faci aquest acte aquí a Tarragona, aquest congrés. Em sembla una gran idea i també gràcies per convidar-nos i poder parlar de comunicació, que sempre és interessant. Com que tenim poc temps, perquè he vist que tenim 40 minuts per tots, anirem ràpid. Jo us he preparat una mica d'introducció perquè suposo que aquesta foto amb algú, suposo que tots sabeu qui és, amb algú li pot sorprendre, la gent més jove, no? Jo us he portat un llibre editat justament l'any 1989, és un any que, si us sona, és l'any que es va posar al mercat la primera anyada de vins d'aquesta segona etapa del Priorat. Vull dir que han passat uns quants anys. No sé si vosaltres miràveu el programa o no, si de cas us recomano, ara no la veig, si mai teniu temps us recomano que busqueu a xarxes una versió dels rodolins que feia el Jaume Pasteller, fet per la Maria Nicolau, que tombava per aquí. Riureu una mica. Canviem? Jo penso, i m'agradaria destacar sobretot això, que estem assistint a nivell de comunicació a una cosa interessant. No sé si la paraula és exactament aquesta, si no us agrada ho entendré, però jo penso que estem assistint des de fa uns anys a una certa democratització de la informació de la cuina o de la gastronomia. Per què? Perquè abans, pel que sigui, sempre sortien gent de nivells molt alts, com aquí teniu fotos de 3 estrelles Michelin de Barcelona, però últimament, per sort, tenim l'avantatge que resulta que hi ha una gent que fa uns callos fantàstics a prop de Tarragona i surten escollits com la millor tapa de callos, i penso que aquest procés que s'ha fet últimament d'igualar una mica aquest tipus d'informació, penso que és un tema també molt interessant per a la comunicació gastronòmica. Canviem? Us he fet una cosa ràpida, de dir, com si fos un DAFO, us he posat temes per mi que són temes a favor. Hi ha un tema molt interessant, que ja estem en un procés de formació del periodisme gastronòmic, que això també és interessant, perquè a vegades qualsevol se posava davant d'un ordinador o d'una màquina d'escriure i escrivia qualsevol cosa. Per tant, ara estem en un procés de formació. Aquí hi ha algun exemple. Hi ha coses molt recents, hi ha coses que són d'aquest estiu, de cursets o diferents cursos de formació que el que fan una mica és professionalitzar també una mica la nostra feina, que penso que també és força interessant. Canviem? També és veritat que últimament estem assistint, per sort, a una presència cada vegada més gran, i aquí tenim grans exemples, revista Cuina, etc., de gent que està fent els mitjans del dia a dia. Trobem pàgines de gastronomia cada dia, que això abans era impensable. Mitjans locals també ens passa, aquí teniu algun exemple. El TAC12, el diari de Tarragona, aquí allà s'ha colat Vinassos. Jo penso que també és interessant una mica de fer tot aquest tipus de destacar aquesta ampliació d'informació que hi ha als nostres mitjans. Canviem? També és interessant el que dèiem, que cada vegada també, per l'altra banda, comunicació vol dir que hi ha d'haver dues bandes, un emissor i un receptor, que l'emissor cada vegada també està més preparat, agències de comunicació, bones fotografies, bons continguts, que això abans, no sé si abans es passava, anem a fer Instagram i dèiem, que les fotos ja els farà
perdó, el meu fill que té una càmera molt xula, bueno, jo penso que això, ho dic amb tots els respectes, s'ha aconseguit una mica també professionalitzar, ja tenim agències fantàstiques que el que fan és facilitar una gran informació a nivell de continguts gastronòmics, sí? Acabo ja, També un tema interessant, que crec que ho hem pogut comprovar aquest matí aquí a dalt en aquest escenari, aquesta tarda, que els propis cuiners, n'hi ha alguns asseguts en aquesta primera fila, jo penso que ells també han esdevingut uns grans comunicadors, que per tant també és un tema interessant a destacar, que tu vas a un restaurant, acabes de menjar, de fruir d'aquells plats i després et surt el xef, el cuiner, qui sigui, i t'explica una mica aquesta proximitat i aquesta facilitat que tenen de comunicació amb nosaltres. Penso que amb el client penso també que una mica ha contribuït a... Aquí he posat aquests exemples, n'hi podia haver molts més. Evidentment, disculpeu per triar aquests i no uns altres. Sí? Bueno, i també un tema interessant que dèiem, cada vegada més, abans ho comentava el Moja, que ell ho fa molt a la seva cuina, d'intentar, bueno, també ho fa el Joan, fa altra gent que estan aquí asseguts en aquesta primera fila, de sobretot que la cuina és molt més que un plat, que la cuina és territori, tant pel menjar, perdoneu el deslís, també he posat els vins perquè no és el meu territori, vull dir que per tant també és interessant. Passes? Bueno, també el tema de xarxes socials, també penso que això, com que hi ha una taula després, suposo que ja en parlarem després, sí, seguim? Ja acabo, Bueno, això si de cas en parlarem després perquè també jo fins ara us he explicat coses positives, també hi ha la part negativa. Pilar, traiem aquesta i ja en parlarem després si de cas. Bueno, ho deixo aquí, vale? Gràcies, Joan. Marc, com a Premi Néstor Luján de Gastronomia 2023, quina és la teva radiografia d'aquest protagonisme de la cuina en els mitjans? Seré breu. La versió cruenta vols o la versió real? Tu mateix. A veure, aquesta setmana, potser no ho sabeu perquè la majoria de gent treballa aquí en restauració, aquesta setmana hi ha un ERTO vigent al Nacional, a un diari català que publica molt bones peces de restauració amb molt bones firmes. Jo tinc un conegut que es diu Martí Sales, que ara mateix està buscant on poder seguir escrivint sobre gastronomia. A Catalunya es parla molt de la precarietat en el sector gastronòmic i molt poc de la precarietat en el periodisme gastronòmic. Una peça ben pagada, ho dic aquí als cuiners i cambrers i futurs restauradors, una peça ben pagada a Catalunya són 80 euros. Imagina't quantes peces has de fer com a autònom per poder guanyar-te la vida. Són moltes peces. Llavors, això implica que és un peix que es mossega la cua. Si tu vols ser un bon periodista, si tu vols tenir moltes fonts, si vols contrastar la informació, si vols donar dret a rèplica, si vols documentar-te per fer un bon reportatge, i et paguen aquestes xifres, doncs hi ha un moment que és inevitable tirar d'agències de comunicació, tirar de contingut més fàcil. Doncs, resumint, la radiografia és que el panorama és negre, i també m'agradaria molt, crec que encara hi és la filòloga, encara hi és, em sembla que sí, m'ha agradat molt el seu testimoni, és molt important que surti gent també dient coses del carrer. Jo li diria, contestant també a la teva pregunta, per què hi ha tants programes de televisió de cuina i de gastronomia i costa després tant omplir els restaurants? Doncs perquè jo li diria que els programes que es fan com Masterchef no estan parlant veritablement de l'ofici de cuiner, o sigui, és algo inspiracional, és algo inspirador, és algo d'espectacle, és espectacle televisiu, han de fer audiència. L'ofici de cuiner i l'ofici de cambrer no té res a veure amb el que veiem en aquells programes i molts cops quan parlo amb els cuiners i les cuineres s'ho troben, que em diuen venen a les cuines pensant que es trobaran allò i el bany de realitat és molt gran després, no? Juntant les dues coses et diré que no vull ser pessimista, però cada cop més costa més, perquè a més les xarxes socials on molts cops es potencia la imatge de marca, la imatge personal més que el bon contingut, doncs implica a vegades una lluita interna molt gran de què fer en els propers mesos i en els propers anys. La Judit també suposo que ho pot dir encara més com a redactora en cap. Ara escoltarem la reacció de la Judit. Des d'aquí tot el nostre suport als companys del Nacional, després del que ens apuntava ara el Marc. La Judit és directora d'una magnífica revista, la revista Cuina. Va ser-ho en una primera etapa, si no recordo malament, des de la seva fundació, i ara ha tornat a liderar el timó
timó de la nau. Si no esteu subscrits, ja tardeu en fer-ho. Jo soc un subscrit acèrrim de la revista Cuina i et volia preguntar, Judit, benvinguda. Tu com ho veus tot plegat? Quina és la síntesi que tu em fas? Doncs mira, bona tarda a tothom. Jo el primer que volia dir és que soc més gran d'edat del Marc, soc d'una generació anterior. Jo vaig estudiar a l'Autònoma, no vaig estudiar comunicació, vaig estudiar periodisme i jo per això volia diferenciar una mica entre el que jo crec que és el periodisme gastronòmic i la comunicació gastronòmica. El periodisme gastronòmic, doncs, tenim en principi uns criteris de buscar el contingut veraç, de tenir cert rigor, de no vendre't a qualsevol a cap preu, diguéssim, ser un contingut independent. I avui dia, des que jo vaig començar, la primera vegada que jo vaig ser directora del Cuina fa 20 i pico d'anys, llavors no existien les xarxes, internet era molt incipient i llavors era un mitjà de comunicació tradicional, una revista com el que era la revista Cuina. Nosaltres fèiem el contingut que volíem i ara avui dia fem més comunicació gastronòmica. Tenim el nostre paper a xarxes i a més molt important, tenim molt públic que no ens coneix en paper sinó ens coneix a través d'Instagram. També tenim gent que només ens coneix pel newsletter. Tenim unes 45.000 subscriptors al newsletter del Cuina. Això és una eina per nosaltres, no us enganyo, de promoció i de venda, perquè nosaltres també ens mantenim gràcies a la publicitat. I llavors el que abans era tot més senzill, els mecanismes, ara està tot més enredat amb el que és continguts, les promocions, els temes publicitaris i encara que tu vulguis fer, jo penso que fem una revista gràcies, bona, diu bona, doncs gràcies, i que intentem que uns continguts originals. Tenim una funció o un paper que jo no em sento tan còmoda de vegades com em podia sentir en els meus inicis, que teníem aquest punt més de llibertat i potser més d'inconsciència, perquè els negocis funcionaven perquè algú havia decidit fer un producte editorial i ara has de fer un producte editorial però més que sigui rendible i no val quedar-te a l'espava, diguéssim, a zero. No, has de guanyar diners. I aquesta anàlisi amb una versió més microeconòmica del que seria un negoci de premsa, però totalment d'acord amb ells dos. Gràcies, Judit. Tot seguit li donem la benvenida a María, directora de la guía Repsol. Desde un transatlántico de tanto prestigio como es la guía Repsol, ¿cómo lo veis? Y sobre todo con la experiencia que tú también atesoras. Sí, yo escuchaba además, me está pareciendo muy interesante todo lo que estoy escuchando y sobre todo, primero también dejadme un poco coincidir en que me parece importantísimo que existan este tipo de congresos, ¿no? De verdad, creo que reivindicar la importancia que tiene algo tan identitario como es el romesco y este tema de poder también expandirlo, posicionarlo y hacerlo algo muy propio, me parece que tengo que darle enhorabuena porque no hay muchos congresos de esto. Entonces, valga primero eso. Segundo, sí, yo creo que vengo no de un transatlántico, vengo de otro sitio en una guía que es también un medio de comunicación, porque un listado de restaurantes también es un contenido en sí, ¿no? Dejadme que haga un poquito de historia, un poco para que entendáis por qué no tanto el transatlántico, sino algo que se ha reposicionado y que probablemente pueda explicar el momento en el que estamos pasando por lo que es la comunidad y la comunicación en gastronomía. Yo pillo la guía de Repsol en 2015, la guía había sido, como todos sabemos, eso que iba en el coche con nosotros y que todos se los regalábamos a nuestro padre o que nos regalaban por Navidad y que era una referencia que cuando lo abrías le dabas al que tenías al lado porque era un mamotreto enorme que ya no entraría en la guantera de los coches. En 2015, la guía que había tenido mucho brillo y que había sido un bestseller, pues con la irrupción de las nuevas tecnologías había caído en picado.
no se vendían, no posicionaba, habíamos perdido todo el brillo y la importancia, la calificación estaba en horas muy bajas. Cuando me dan a mí el proyecto, yo lo primero que hago, yo soy periodista, es monto una redacción porque para mí, insisto, yo veo esto como contenido. Y tuve la suerte de que también me acompañó, que increíblemente, sobre todo yo creo por las redes sociales y por este boom que tenemos de la gastronomía, este contenido gastronómico hoy es para la gente importantísimo y conecta mucho. Y eso es una cosa positiva. Después ya hablaremos si son buenos o son malos, pero creo que hay una reivindicación y sobre todo después del COVID, la gastronomía para la gente es importante y efectivamente se ha democratizado. Todos podemos opinar de gastronomía y todos queremos, si está algo en nuestro top of mind, la gastronomía. La gente joven incluso tiene dinero y va a comer y quiere comer bien. Y esto es una novedad, esto antes no pasaba tanto, ¿no? Entonces, bueno, con todos estos instrumentos, lo que hemos intentado desde esta guía, que también funciona como un medio, es justamente esa democratización, es justamente el estar pegado ya no a ser un crítico gastronómico, sino a realmente ser una ayuda para la gente. Descubrir sitios donde se pueda ser felices, no importa el ticket que tengas. Y en este sentido, con los soletes, que es la calificación no más bajita, sino más cotidiana que tenemos, que estamos hablando de un ticket medio en restaurantes de 30, 35 euros, incluso muchas veces menos, creo que hemos logrado contestar a esa inquietud y a esa hambre que hay por contenido y por búsquedas de sitios buenos a nivel gastronómico. Y esto sí me parece positivo. Hay un montón de cosas que veo negativas en el sentido de que también hay una proliferación de fuentes que no tienen ningún tipo de valor porque no tienen ningún tipo de curación, ¿no? Todos opinamos, todos hacemos lobby, el influencer que va y que el guapo o esto parece que marca tendencia, pero creo que sobre todo si tengo que hacer una lectura es positiva de no estamos de moda, ya estamos en el top of mind de la gente y es un momento para aprovecharlo, es un momento para aprender, es un momento para hacer comunidad y es un momento también para mejorar, ¿no? Entonces, bueno, yo tal vez peco de positiva y de optimista, però lo veo así. Judit. No, jo només volia dir que fa uns anys és veritat que els continguts de temàtica gastronòmica eren anècdota en els mitjans de comunicació, estem parlant dels anys 90, i que també hi havia unes signatures, hi havia periodistes amb nom i cognoms, i hi havia Conqueiros i Néstor Luján i tot això, i eren les estrelles dels panorames gastronòmics. Després, amb el pas dels anys, els que s'han convertit en les estrelles són els cuiners. Els cuiners, ells mateixos, donen els seus propis continguts, moltes vegades, des de les seves pròpies gabinets de comunicació. I bé, és un fet que abans cap nen hagués volgut ser cuiner i ara n'hi ha molts que hi ha hagut un canvi de percepció amb el que és l'ofici de cuiner. No estaria tan d'acord en el sentit de... Som molt fan dels soletes, jo dels soletes o de qualsevol altra guia, dels que són qualitat-preu més assequibles, trobo que està molt bé. Això sí que és la veritable democratització de la gastronomia. I ja no sé què anava a dir. El que no estava d'acord era que no me n'en recordo. No, que va. Quan et vingui et donarem pas. Ara vull que parli un moment el Joan, perquè ens queden 15-16 minuts de taula i tinc encara 2 preguntes per fer-vos. Ràpid, perquè he vist trobat el Marc molt negatiu, ja està bé, i molt realista, és veritat tot el que diu, no? Però sí que és veritat que això no passa només amb el periodisme gastronòmic. Jo tinc amics que fan periodisme de cotxes i encara és més restrictiu que la gent que fa cuina. Si 80 euros, evidentment que m'ho trobo una xifra lamentable, però hi ha gent que està, malauradament, fent cròniques de vehicles de cotxes a 40 euros. No sé si es pot comparar, no? Vull dir que... Bueno, però... Estic d'acord amb tot això, no? A veure, un moment, que ara el moderador farà de... Avui tinc un dia positiu. De polimalo, perquè tenim un públic molt divers. Si estiguéssim a la Facultat de Comunicació sí que tiraria per aquí, però estem en el Congrés del Romesco
i ara el vull posar en el punt de mira. I precisament la segona pregunta que plantegem, comences tu, Joan, és quins reptes en comunicació té el Romesco com a plat local? Home, jo crec que ho deia abans en una de les pantalles, que últimament el tema de la informació gastronòmica i del món del vi a nivell local ha viscut una progressió espectacular. Vull dir, per sort, els diumenges, entre setmana, els mitjans locals dediquen cada vegada més espai a informació gastronòmica. I, evidentment, el Romesco, sent un dels plats més importants, de les propostes gastronòmiques més importants de la nostra àrea geogràfica, evidentment, hi té el pes. Jo crec, suposo que ho podrem parlar després, el darrer punt, que hauria de ser molt més, pel que dèieu tots vosaltres, perquè això és una mica d'estir i afluixa. Com més informació tinc més curiositat per descobrir i, per tant, m'activa més l'atenció. Per tant, sí que hi és, jo crec que hi hauria de ser molt més i tots entomem la meva culpa. I, sobretot, no només el Romesco, sinó una cosa que s'ha fet avui molt bé aquí, per mi, que ha sigut maridar aquests plats de Romesco al migdia amb vins de la de Tarragona, com hi pot haver altres vins. Estem en una zona que hi ha 8 denominacions d'origen a Tarragona, diguéssim. Per tant, jo penso que sí que hi és, però que hem d'arribar a l'excel·lència, per dir-ho d'alguna manera. Marc, com busquem aquesta excel·lència? Jo, pels anys que ja porto també fent contingut gastronòmic, sí que veig que hi ha un desfalc entre el molt que el cuiden i el cuinen els cuiners i les cuineres i potser el poc que es menciona per part de persones consumidores. M'he preguntat molts cops per què. Fins i tot a La Vanguardia vaig fer una peça intentant explicar que el Romesco, la Cristina Jolong em deia, fes una peça on expliquis que és un plat també, que no només té aquesta una vinculació només amb la salsa o amb el món del calçot, porta'l més enllà, explica-ho per la gent de La Vanguardia. Vam parlar amb mestres romescaires, la peça va funcionar molt bé, va tenir molt interès i molts lectors. Jo també m'ho plantejo, i ara quan ho deies, aquesta sensació que molts cops hi ha terres que pel que sigui Girona sempre ha sabut com gironitzar Catalunya i Tarragona potser no sap tarragonitzar Catalunya a nivell gastronòmic i ara s'està posant les piles amb accions com aquesta. Jo crec que hi ha aquesta sensació que si expliquem molt bé el relat, més enllà dels ingredients, les persones que hi ha, les històries, i ho portem a molts formats diferents, l'interès hi és, perquè hi és, la xitxa hi és perquè pugui interessar a un públic més gran. Com ho hem de fer? Doncs depèn no només dels mitjans locals i comarcals de Tarragona, sinó que ha d'haver-hi un interès per part d'audiències i de mitjans, com en aquest cas la Judit, que jo avui, abans de venir, he fet l'exercici de posar la paraula Romesco a tots els textos que jo havia enviat a redactors en cap, i m'ha sorprès que no era una paraula, m'haurà sortit a unes 14 o 15 vegades dites per cuiners i cuineres i m'ha sorprès negativament, pensava que apareixeria més la paraula mencionada. Són idees que deixo a la taula per com ho podem fer a nivell comunicatiu perquè vagi un pas més enllà. Judit, la xitxa hi és. Com l'expliquem? A veure, nosaltres al web de cuina, per exemple, avui també he fet l'exercici que ha fet el Marc amb les receptes del cuina, no les he comptat, però hi ha innumerables receptes que porten romesco. I ja no només, és que a vegades parlem de romesco, però en el fons el romesco, què és? És una salsa que té com a base la picada, no? Clar, en picada ja anem més enllà, gairebé tots els plats de la cuina catalana en podrien portar. I jo estic molt interessada en, demà que ve perdoneu, m'ho tenia apuntat, però el senyor que promou el pesto genovès que ve demà a la ponència de primera hora, estava molt interessada a sentir què diu, perquè jo sempre em pregunto com és que els italians sempre aconsegueixen donar a conèixer arreu del món els seus productes i els seus plats, perquè ja em diràs, el pesto, el romesco o la picada, tampoc no són bases de la cuina mediterrània. I fins i tot fem un exercici que quan fem variacions del pesto, que li podien dir, faig una salsa de picada amb festucs, pistatxos pel comú dels mortals, doncs no, li diem pesto de pistatxos. I tu dius, bueno, i per què, no?
Si ja no és la base tal qual, ja li has posat tu la teva versió. Llavors és això, o sigui, és que des de tots els nivells jo ja veig que els cuiners d'alta cuina esteu molt centrats en la promoció del romesco, però és arribar a tot arreu, que si les pizzeries aquí a Tarragona, que hi hagués un relat comú d'institucions i establiments. Si algú fa una pizza o una hamburguesa o tot això, doncs que posem-li romesco, perquè és una senya d'identitat d'aquí. Són només idees, tampoc no ho tinc clar, és molt complicat promocionar un producte, en aquest cas una salsa, que a més té, jo li veig un problema també d'una identitat així difusa, perquè hi ha molta gent que no sap si la salsa del calçot és la mateixa que el romesco, si la romescada de peix és la mateixa salsa que el d'allò. Hi ha una mica d'embolic i hi ha molta feina de pedagogia al voltant del romesco. Doncs aquesta feina pedagògica en un congrés com aquest, la veritat és que ens va a les mil meravelles. María, ¿cuál es tu lectura? Bueno, primero me parece que es una suerte tener un plato, salsa, como lo queramos llamar, que sea tan identitario, ¿no? Yo creo que eso, primero y principal, hay que valorarlo porque crear algo así no sería hoy posible, ¿vale? Entonces, qué suerte, qué mágico, ya lo tenemos, pero ahora yo creo que el tema es ampliarlo, ¿no? Yo creo que también probablemente cómo hacemos no solamente para incorporarlo a nuevas recetas, pero que también sea relacionado en el comensal con otro tipo de platos y que no estemos solamente con el monoplato y demás, ¿no? Por eso digo que me parecía muy interesante poder debatir sobre esto, porque insisto en decir, cuando tú tienes la suerte de tener algo tan pegado que tiene tu marca, ¿no? No todas las comunidades, no todas las regiones tienen este tipo de productos. Entonces yo creo que lo que toca es hacer este tipo de debates y demás y después empezar a ampliarlo, a que amplíe sus horizontes y que esté en la cabeza de la gente en muchos más otros momentos de disfrute que en el que está, yo creo que está muy reducido. Anem amb la tercera pregunta d'aquesta taula de debat del romesco i la combinació gastronòmica. Començarem per tu, Judit, perquè sé que tens preparada una presentació que ja tenim en pantalla. La pregunta versa el següent. El potencial del romesco pot esdevenir una icona gastronòmica que persuadeixi els mitjans de comunicació? Judit. Doncs, evidentment, jo, com a directora d'una revista de cuina, només puc dir que té un potencial impressionant. Ara us ensenyo la coberta del febrer d'enguany, del Cuina. Jo no sabia ni que hi hauria un congrés del romesco, ni que estaria aquí, però bueno, donem color a l'hivern. Aquí unes patates amb romesco. Si anem passant, veureu el reportatge. A més, aquest reportatge està molt bé perquè hi ha una font que és valiosíssima. El Vicent Marquès, que és un escriptor, té una història de la cuina catalana que no sé quants volums té, però és una obra monumental i exhaustiva que han beneïda des del Coleman Andrews i pel Ferran Adrià. I en l'últim volum, que està dedicat em sembla, si no recordo malament, els guisats, els ous i les truites, hi havia l'entrada del romesco. I amb aquesta entrada vam fer aquest reportatge, que si anem passant veureu. Aquí el Vicent explica les primeres referències que hi ha del romesco. Explica si les variacions que hi pot haver. Podem continuar veient les receptes. Aquí, la romescada, la salsa romesco, que ja ho diem, variants. Hi ha tantes variants com cases hi ha que les facin, no? Sí, exacte, el cruixent de coliflor amb salsa romesco, plats d'aquests d'estètica més moderna, nosaltres intentem, està de moda el cruixent de coliflor, però li donem el nostre toc català, no? És que el romesco lliga amb tot, i aquesta és la prova. I passem ja al final, em sembla que és l'última, i aquest és el llibre que us dic. El Vicent Marquès és un d'aquestes fonts. Jo també dic que està molt bé mirar cap a les xarxes i tot el que es pot fer,
però tenim una gent aquí a Catalunya que s'ha dedicat a estudiar tots els nostres plats que mereixen un reconeixement i mereix tenir-los en compte. O sigui, el Vicent Marquès és ja molt gran, però si estigués en forma per l'any que ve seria un molt bon convidat. Gràcies. Gràcies, Judit. Evidentment, un fort aplaudiment. Marc, tu com ho veus? Mira, aprofitant que a més està la Judit, jo recordo a l'especial de Nadal que es fa pel Cuina, que jo m'encarrego de fer el reportatge central, l'entrevista, perdona, més que el reportatge central, l'entrevista, i vam fer era un repte, molt... Vam anar als Set Portes amb el Ferran Adrià, amb la Carme Ruscalleda, amb el Joan Roca i amb l'Oriol Castro. Els vam sentar allà, volíem que... El meu repte era que parlessin de cuina catalana sense parlar dels seus restaurants. Evidentment no ho vaig aconseguir, és impossible que no parlin dels seus restaurants, però hi havia un moment que dic, com ho venem a fora? Què ens distingeix com a cuina catalana? Com ho fem, això? I cada un deia la seva, estaven molt emboirats, i el Paco Soler Parellada, que ens ha deixat fa uns mesos, estava callat escoltant des de darrere. És el propietari dels Set Portes, per qui no ho sàpiga. Es va aixecar, va venir a poc i deixeu-me llegir aquesta frase perquè jo crec que és la millor frase que m'han dit sense fer referència al romesco, però que el romesco se la pot aplicar. Ens va dir: com vendre la cuina catalana als estrangers és la pregunta del millor. Aquí cuinem des del 1836. Si quan arriba el tomàquet a Espanya i li haguessin dit a algun cuiner català que havia de posar-lo al sofregit, aquest diria que ni parlar-ne, que ens hauríem begut l'enteniment, que no es pot trencar la tradició perquè el sofregit mai ha anat amb tomàquet. Ara bé, quan el tomàquet es va incorporar al sofregit 3 segles després, si li digués a aquest mateix cuiner que tragués el tomàquet, rebria un insult per resposta. Per tant, jo faig la pregunta: què no hi ha de faltar mai a la cuina catalana? El sofregit i la picada representen millor que res ni ningú l'essència de la cuina catalana tradicional. Amén. Aquest home era un savi. Sense cap mena de dubte. Aquest home era un savi i aquesta frase és aplicable a com portar al següent nivell el romesco. Creure-s'ho és un patrimoni, una cultura, unes receptes i una història i unes persones darrere increïbles, i simplement és dignificar la paraula i portar-la al següent nivell. María, creérselo, como bien apuntaba Marc ahora, creérselo y grabárselo a fuego. Totalmente. Y contarlo y contarlo y contarlo y llevarlo más allá y llevarlo a los congresos y hacer diferentes recetas, ¿no? Expandirlo. Totalmente. Joan. Sí, un matí ràpid, i és que a més no només hi ha la història fantàstica dels cuiners, sinó que tenim la història, que abans comentava el Joan, de la gent que fa els ingredients del romesco. Els tomàquets de Riudoms, per exemple, aquí tenim històries per explicar espectaculars. Tu, Joan, has viscut perquè és que tombes una mica per veure els teus proveïdors i el que fan els pagesos, per tant aquí tenim històries fantàstiques per explicar. Escolteu, ens queden 3-4 minutets, com que a mi m'agraden que aquestes taules de debats també siguin bidireccionals. Evidentment, ara li donarem l'oportunitat al públic aquí present. Si volen formular alguna pregunta, mira, ja tenim una mà aixecada, et dono el micròfon i li acostes. Per cert, aprofitem també el que deia abans el Joan de l'Algadir, que la cuina ha de parar, reposar, fer pensaments, i ja posats, mentre arriba per donar-li el micro, enhorabona amb ell i a la seva dona, a la Cíntia, perquè porten 23 anys junts, que avui ho he vist a Instagram, així que felicitats. Vinga, anem amb la pregunta. Hola, buenas tardes. Bueno, yo más que una pregunta quería hacer también una reflexión. Hablamos mucho de comunicar el romesco fuera, y yo creo que al romesco le hace falta mucha comunicación dentro. Los que tenemos restaurantes o los que nos dedicamos a la gastronomía lo tenemos bien claro. Hoy es un día en que todos hablamos maravillas del romesco. Yo soy el presidente de la asociación de aquí de Tarragona, hacemos jornadas del romesco y aún así al público le cuesta comer romesco. Aunque hablan de ello con mucho orgullo, aunque lo tienen en muy alta estima, cuando van a los restaurantes no se animan. Muchas veces hablamos de los italianos, cómo los italianos consiguen, porque comen esa comida tan identitaria suya y es una manera de exportarla. Entonces, creo que también deberíamos hacer una reflexión de cómo conseguir que la ciudadanía, la gente de Tarragona,
cocinen en casa, por supuesto que lo hemos hablado mucho, pero también que vayan a los restaurantes donde hay romesco y pidan romesco. Porque, como han dicho antes los cocineros, somos empresarios. Si nosotros a nuestro restaurante llega gente y nos pide romesco, no somos tontos, haremos romesco y tendremos romesco en la carta porque nos lo piden. Pero necesitamos también que nos lo pidan. Hacemos la jornada para que nos lo pidan. Y aún así cuesta un poquito, ¿no? Entonces yo quiero plantear esta reflexión de cómo conseguir que la gente de Tarragona vuelva a comer romesco. Qui li vol donar la fórmula màgica al president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona Ciutat? Va. Bé, penso que fas una precisió molt interessant i que tens molta raó, no? Però jo penso també que estem, avui tinc dia bo, jo penso que estem una mica en el bon camí, no? Amb actes com aquests, amb mitjans de comunicació que en parlin una mica cada dia d'aquest tipus de propostes, també en aquestes jornades que feu vosaltres sovint, no? Evidentment hi ha d'haver un esforç de totes les bandes i també penso que vosaltres com a cuiners empresaris heu també pensar de quina manera heu d'intentar comunicar, doncs ja ho esteu fent, però potser una mica més el que feu fins ara. Jo penso que estem en el bon camí, hi ha molta cosa per recórrer, però vaja, tinc una opinió optimista en aquests moments, no? Vinga, aquesta comunicació interna que es faci bé. A veure, jo crec que s'ha de fer com s'ha fet i han fet molts cuiners amb els, se m'acut, amb els vins naturals, no? Un producte que a priori tampoc no era, molta gent no li agradava i a mesura de fer ells la tria correcta i explicant i fent molta prescripció i didàctica i explicant, cada vegada hi ha més comensals que suposo que els agraden els vins naturals o de mínima intervenció, com li vulguis dir. Llavors jo t'entenc, però és molt com a, no sé, si vas a les Balears o a un país que et posen sempre la i oli davant, doncs potser a vegades són estratègies com posar allò, mira, com de degustació, tot això, i nosaltres fem servir l'avellana d'aquí, del d'allò, és explicar històries, no? Exacte, mira, ara et veig, no et veia. Quan hi ha la història darrere un producte, normalment a la gent li agrada molt menys i es ven molt més, però tampoc no sóc experta en màrqueting, jo ho dic des de... Des de la vessant periodística, evidentment. María. Sí, yo creo que es lo que decían, yo creo que hay también una función didáctica que entonces tenéis que hacer. También preguntaría, ¿por qué crees que no se consume? ¿Cuál es ahí? ¿O porque está desactualizada de alguna manera o porque no está puesta probablemente en los platos que tenga que estar puestos como para reposicionarla? Por eso te digo, cuando yo hablo de expandirla es probablemente, bueno, llevémosla a otros platos, a otros ámbitos, a otros momentos de disfrute, como para que también empiece a posicionarlo, ¿no? Porque si no, no sé por qué razón puede ser que no se consuma. Marc. Molt ràpidament, segur que aquí molta gent sap la història del llibre de Coleman Andrews de Catalan Cuisine, quan parlava alertava els turistes nord-americans del problema marró de la cuina catalana. Això no sé si segurament la majoria de la gent del públic ho sap. Al final això, aplicat a la gent jove, que per què no poden consumir tant o menys romesco, a vegades és difícil lluitar contra certs formats de cuina internacional. Jo ho sé, soc conscient, hem de ser realistes, que a vegades un taco o un nigiri poden ser visualment i estèticament molt... Poden venir de gust de seguida, no per una simple imatge. Doncs jo crec que ho estan fent molt bé i avui hi ha hagut bons exemples també i amb receptes que segur que aniran sortint de com es pot aplicar aquest suposat problema marró, que jo no el veig per enlloc, en molts formats culinaris que siguin aplicables també i que interessin a aquest públic que pel que sigui, aquest públic jove que a vegades no seria la seva primera tria en un restaurant. Hem de fer entre tots, a nivell de comunicació i de consum, trobar els formats i els continguts perquè sigui la primera opció igual de vàlida que una altra. Sí, els mitjans de comunicació també tenien un paper, com hem vist al Cuina, el romesco pot ser molt atractiu. Després, quan veurem a la taula dels comunicadors de la nova comunicació gastronòmica, entre cometes, més influenciadors per xarxes socials,
ells també tenen un gran paper a fer en aquest sentit, i els que participen en mitjans audiovisuals com si ara està el Moja, doncs el Moja cada 3 programes ens posa una mica de romesco ja a TV3 i això ja ho tenim fet. Ben jugat, clar que sí. No sé si hi ha alguna pregunta més. Encara tenim 5 minuts de taula de debat. Elder, digues. Hi havia una tercera pregunta, no? Sí, bueno, era l'última que ja hem contestat, però si vols afegir-hi alguna cosa en quant... Hi ha una cosa que volia... Ràpid. Tenim una hora per parlar de vins naturals? No? Llàstima, un altre dia. No, al matí... Crec que ho comentaves tu, Novillo, que feies alguna cosa amb escoles, no? Això seria un tema interessant a treballar, no? Fer algun tipus de... No sé si es fa o no es fa, però algun tipus de crèdit a les escoles per ensenyar territori, per ensenyar producte, no? Vull dir que tenim coses superxules per explicar, no sé. Sí, ens sorgiran d'idees. Mira, vaig a fer de pont amb la següent taula, que és aquesta nova comunicació gastronòmica, i ja que us tinc aquí, acabem amb aquesta darrera pregunta. Com és aquest nou hàbitat natural entre periodisme gastronòmic, entre periodistes amb carrera, amb llicenciatura o amb grau, i els influenciadors? Va, Judit, que et veig amb ganes. A veure, jo sóc l'anti-influencer, perquè jo vaig a un acte i potser publico les fotos de l'acte al cap de 4 dies, o sigui, tampoc no seria cap exemple de res. Però és un camp molt atractiu, que tots ens hi hem de... no tenim cap més remei que posar-nos al dia. Ara, doncs, potser per cuina el que més bo gastar és Instagram, però Déu dirà què més ens vindrà. O sigui que hem d'estar oberts a les noves fórmules de comunicació i al final són complementàries. Nosaltres tenim una revista impresa, a finals d'aquest any es digitalitza, o sigui, hi haurà l'opció de comprar-la o subscriure't tant al quiosc o al Bon Preu Esclat com per online, però després tenim tot un món d'esdeveniments, de xarxes, de newsletters, un univers que deriva d'una marca que és impressionant i que no podem dir nosaltres no estem per estar... S'hi ha d'estar i escolteu, llarga vida al paper també, que agafar la revista Cuina és tot un plaer i és com assaborir-la a foc lent. Marc, tu què? Sí, molt ràpid. El pla mig mirant a càmera d'Instagram, de TikTok, és imbatible. Ja pots fer molt bons continguts de tot tipus que la gent i l'atenció que genera un pla mig mirant a càmera i donant un contingut ara mateix és imbatible. Llavors, o t'adaptes una mica al format. A mi em costa molt, per exemple, donar la càmera, donar la cara a les xarxes socials públicament, per temes de vergonya, no ho porto bé. Si n'hi ha prou a nivell d'escriure, és trobar aquest punt mig i saber veure els punts forts d'aquesta gent perquè els tenen. Evidentment, jo crec que el que és important diferenciar el tipus de consum. Jo vull veure, i n'hi ha de bons exemples, i després n'hi ha amb els que jo no estic gens d'acord. Afortunadament, ara veurem bons exemples que a més segueixo i sé qui són, però sí que és important, molt important, des d'administracions i institucions, potser no estarà d'acord la gent que pujarà, però jo abogo per una certa regularització, és a dir, a vegades es fan continguts que estan pagats i que a vegades no s'anuncien les marques i això em sembla molt lleig. O sigui, considero que s'ha d'anunciar sempre aquest contingut com a pagat perquè si no entrem en un món esbiaixat on no sabem el que està pagat o no, el que és cert o no és cert. Deixant de banda d'això, endavant amb tots els continguts i a democratitzar tots els formats, per suposat. Para acabar, María, no tenemos la bola mágica, pero este nuevo hábitat, ¿tú cómo lo ves? Bueno, yo pienso que es complementario, pienso que también hay una diferencia entre consumir información de manera entretenida y otra cosa es consumir directamente lo que son opiniones. Y creo
que todos ya somos conscientes y que lo que tenemos que pensar es que aquel que lo está consumiendo lo sabe. Yo creo que al principio nos pasaba que decíamos, bueno, van a reemplazar una cosa al otro. Yo creo que sobre todo las nuevas generaciones ya distinguen cuando están consumiendo una información curada que te la voy a dar entretenidamente y otra cosa cuando te doy opiniones que son válidas, complementarias y que pueden ayudarse una a la otra. ¿Cuál vale más? ¿Qué tiene más detrás? Toda esa curación y demás, pues está ahí a que lo distingan y yo creo que ya se empieza a distinguir. Joan Carrión, Marc Casanovas, Judit Càlix, Maria Ritter, moltíssimes gràcies per acompanyar-vos i aquest agraïment també el fem extensiu a l'organització del Congrés per la magnífica feina, per ser un punt gran de partida i sobretot per acabar llarga vida al Romesco. Moltes gràcies. Gràcies, Elder. Boníssima feina, boníssima taula. Anem a per l'última del dia d'avui en aquest espai. Després ja ens traslladarem a l'espai cuina. Ja ens ha fet una mica aquesta... Ens ha posat la mel als llavis amb aquest final d'aquesta taula perquè anem a parlar precisament d'aquesta mirada cap a la comunicació gastronòmica, sobretot la que neix a les xarxes i dels nous formats digitals. El moderador serà l'Òscar Gómez, escriptor i editor de continguts gastronòmics, col·laborador de la Bullipèdia i periodista en mitjans com el periòdico Ule i Mantel. Per tant, endavant, Òscar. L'acompanyaran en aquesta taula l'Iker Moran, periodista i fotògraf i creador de contingut Fotolari. També l'Alba Serra i la Laura Pèrnia, creadores del perfil gastronòmic Taula per 2/, que expliquen històries i receptes en català a les xarxes. I per acabar també tindrem el Josep Lluís Penedès, periodista i divulgador gastronòmic, creador del canal Un Deliciós Món. Per tant, Òscar, tot teu. Hola, hola. Molt bé. Ara venim els influencers, els de la influència. La nova comunicació gastronòmica, que està xulo perquè és com la nova cuina, la nova comunicació gastronòmica. No sé si en aquestes alçades ja hauríem de parlar de la nova comunicació gastronòmica, perquè tot això canvia tan ràpid. Deixeu-me agrair a l'organització que ens doni aquest espai, al Xaver, que m'ha permès formar part del comitè científic. Moltes gràcies, Xaver, a l'Ajuntament per posar en marxa aquesta iniciativa. I aquesta és una trinxera, la trinxera de la nova comunicació, és una trinxera que sovint és menystinguda, però és molt important. És tan important que, si em permeteu, la xerrada de la comunicació tradicional li ha dedicat 10 minuts pràcticament, el qual crec que ens honora en el sentit que estem tractant de temes molt importants. Perquè és la batalla de les xarxes de la influència, és una batalla que s'ha de lluitar en la guerra global que estan tenint les cuines tradicionals per sobreviure. No només la catalana, totes tenen un problema, que és que han de lluitar aquesta batalla de les xarxes i de la influència. Sovint és un sector menystingut, però hi ha gran diversitat de creadors, i ara de seguidors dono la paraula. Això és un dels motius que us hem convidat a vosaltres, perquè teniu perfils molt diferents i es mostra aquesta diversitat dels creadors de contingut, que és important no caure en el clitxé com si tots fossin iguals, de vegades passa. Això també comporta que hi ha una diversitat de públic, que també es parla del públic dels influencers com si només n'hi hagués un, no és veritat, i que aquests estereotips s'han de trencar. Per això el que es demanaré és que en un minut cadascú de vosaltres es presenti, expliqueu qui sou i després d'aquest minut comencem a xerrar. Bé, començo. Bona tarda a tothom. Jo soc l'Alba Serra i juntament amb la Laura tenim un compte d'Instagram de contingut gastronòmic, el fem en català, i es centra bàsicament en receptes, és a dir, cuinem a casa, ho fem d'una forma molt natural, ho fem tot a casa i res, fem contingut en català
i res, vam començar fa uns 7 mesos o així. Som bastant noves en aquest sentit i res, simplement la nostra missió al final és comunicar la cuina de casa nostra, del territori i bé, donar-li veu i que la gent ho conegui i bueno, també una cosa que fem molt, no sé si algú deu haver vist algun vídeo, és explicar sobretot la història darrere el plat, no només la recepta, que crec que això és com molt interessant de no oblidar d'on ve cada plat i bueno, ara la Laura també us explicarà més, però ho disfrutem molt perquè també inclús nosaltres aprenem perquè són coses que no s'ensenyen a l'escola i que creiem que són molt importants de conèixer. Bueno, jo crec que ho has resumit molt bé. O sigui, passo la paraula. Bueno, ja està. Ara sí. Bé, jo m'he passat al cantó fosc. Jo vinc dels mitjans de comunicació, he treballat a la cadena SER, a Ràdio Barcelona, a Televisió Espanyola, però m'he passat al cantó fosc. Estic al món de les xarxes, en el món dels influencers, uau, quina paraula, creadors de contingut, que ho suavitza més. Bé, doncs vaig deixar els mitjans, vaig començar a viatjar pel món, a fer documentals de contingut sobre drets humans, comunitats indígenes, però, degut a la pandèmia, vaig haver de deixar-ho i vaig començar, gran idea de la meva dona, feu cas sempre de la parella, vaig començar a viatjar pel món a través de la gastronomia, obrint aquest canal, Un Delicioso Mundo, que bàsicament naixia de la intenció de, a través de la gastronomia, conèixer diferents cultures, tradicions, i la cosa s'ha anat fent gran. Em vaig donar compte que la cuina catalana també està dins del món i la vaig incloure i bàsicament aquesta és la meva trajectòria. ¿Qué tal? Buenas tardes. Yo soy Iker Morán y soy un infiltrado en esta mesa. Han dicho, vamos a meter aquí un periodista, porque yo soy un periodista de vieja escuela, con título y estas cosas, y yo de innovador tengo la parte de supervivencia que tenemos todos los periodistas con cierta edad, que en su momento, pues yo en la facultad usaba tipómetro. Sí. O sea, así de viejo soy. Luego llegaron los bloggers, luego llegaron los youtubers, luego llegaron los instagramers, los tiktokers, los content creators. Entonces, con todo eso, pues ha habido que ir adaptándose e ir haciendo más cosas. Es decir, yo creo que ahora casi todos los periodistas, estemos en la especialidad que estamos, somos un poquito de todo eso también. Tienes que tener tus redes, tienes que subir contenido. Bueno, ser influencer, yo me meto mucho con los influencers, no con vosotros sois buenos influencers. Y esa es mi parte de innovación. Entonces yo creo que me han puesto aquí para dinamizar un poco y que tú eres la bisagra. Tú eres esa bisagra que abre la puerta de un lado al otro. Entre los señores mayores de antes y la chavalada, és cert, no? Però ahora... l'Iker és cert que prové d'aquest món, però també és cert que ha sabut sobreviure i adaptar-se a la nova comunicació gastronòmica. Us anava a preguntar què significa, us ho tiro a l'aire, però us junto amb la següent pregunta que us volia fer és com es pot fer des d'aquesta nova comunicació gastronòmica divulgació cultural? Com es pot fugir de la superficialitat que existeix, però també entenc que hi ha rutes d'escapament. Com fugiu vosaltres de la superficialitat? Yo creo que todos ellos que están en redes lo hacen muy bien. Es decir, vuestros contenidos no se basan en me estoy comiendo una hamburguesa y está jugosa, hasta luego, ya está, vais a flipar, se os va a reventar la cabeza, que hay mucho contenido de eso que funciona muy bien, sino que explicáis una historia y eso implica más trabajo. Yo supongo que antes de contar cosas tenéis que buscarlas, tenéis que documentaros, esa cosa tan rara que muchas veces los periodistas ni hacemos, porque como decía antes Marc Casanova, los periodistas tenemos nuestra propia crisis, no voy a llorar ahora, que los periodistas somos mucho de llorar, pero cuando hay un precio que se paga por una pieza le puedes dedicar X horas, a ti te gustaría hacer el reportaje del siglo y el Pulitzer cada reportaje, pero con eso no se paga la hipoteca. Así que yo creo que mejor ellos que expliquen esa parte, ¿no? de documentación que creo que es lo que lo hace interesante. Yo hago lo que sé hacer. O sea, vengo de lo que decía antes, vengo de la vieja escuela, vengo de los medios. Entonces, mi obsesión cuando entré en las redes sociales es cómo tenía que hacerlo
para que la cosa funcionara. Entonces me comí el coco en que sí, los 3 primeros segundos, que tal vez se haga un plano secuencia, que no haya corte y ponga una voz en off y una presentación y un final, luego cambie la fórmula, hasta que me di cuenta que lo que tienen las redes es que triunfa lo que es auténtico, ¿vale? Y puede ser superficial perfectamente. O sea, lo que hace triunfar a las redes es que te encuentras ante una persona que te vende autenticidad. Entonces, ¿qué hice yo? Pues lo que sé hacer. Yo vengo de la radio y vengo de la televisión. Josep, a l'Iker Ai, perdó, sí, entenc català. Perdó. Pots continuar com vulguis, però a l'Iker entenc català. Mira, com que parlàvem en castellà, mira, m'he anat. Jo sé el que sé fer, ràdio i televisió. Llavors, què he fet? Adaptar el llenguatge televisiu a les xarxes socials. O sigui, a mi fer vídeos en vertical per mi va ser... Bueno, no sé ni com posar-m'hi. Després, intentar sintetitzar al màxim tota la informació. Però aquesta és la meva fórmula. Reitero un altre cop, es tracta de ser simplement autèntic. I amb això, abans es parlava de la democratització dels mitjans, amb això, al final, els mitjans de comunicació, els agradi o no, han caigut, perquè deixa'm fer un petit incís sobre periodisme i l'acabo, i ens centrem un altre cop en la gastronomia. Grans mitjans de comunicació, ja parlo de diaris nacionals, parlo d'emissores de ràdio nacionals, ja fan servir el clickbait. La fórmula que le gustó a Harrison Ford antes de comerse un helado. Culleres. Tu posaves això en periodisme? I què et passava? Vale, directament. Llavors, ara mateix ja ho fan tots els mitjans. Un altre, quants influencers no estan treballant a mitjans de comunicació? Perquè els mitjans de comunicació han vist que això ja és irremediable. Jo mateix he estat fent vídeos per la gourmeteria per al Nacional. Perdó, i ara he tornat a la cadena SER. Ara estic treballant en el matinal de la cadena SER cada 15 dies en una secció de gastronomia. Què vull dir amb això? Que influencer no té per què ser negatiu, creador de continguts no té per què ser negatiu i que tot canvia. Al igual que en la gastronomia es diu que el que és innovació avui, i hem parlat del romesco, quan no hi havia nyora o si no hi havia pebrot, no hi havia tomàquet perquè no s'havia anat a Amèrica, escolta'm, quin romesco hi havia? Hi havia les picades, en el llibre de Saint-Subi les trobes, en el llibre de Koch ja hi teníem el pebrot. Doncs això en tots els àmbits de la vida. Ara mateix arriba aquesta innovació que en pocs anys serà tradició i formarà part de la realitat. I això és el que està passant amb els mitjans de comunicació i amb les xarxes socials. I una darrera cosa que vull dir, el tema econòmic. A veure, les xarxes socials no et paguen, d'acord? Instagram no et paga, TikTok no et paga. Si tu treballes per un mitjà de comunicació, el mitjà de comunicació et paga. Sigui molt, sigui poc, però et paga. Llavors, és que els influencers cobren. Senyors, un vídeo meu són mínim 3-4 hores i més de documentació, unes quantes més de gravació, mínim 3 hores, i mínim de 5 hores d'edició. Jo cobro? Sí, jo cobro, evidentment. Perquè un dia i mig de feina no el puc fer de manera gratuïta. Intento fer-ho de la millor manera possible. És que és publicitat i l'hauries de dir perquè, esclar, si no, estàs falsejant, no. O sigui, al igual que un periodista en teoria ha de tenir un prestigi i per aquest prestigi se'l considera, el meu prestigi està en que sempre vull donar la meva opinió. I quan alguna cosa no m'agrada, quan un restaurant no m'agrada, no publico el vídeo. Em paguin, em donin de menjar, que també ho diu això, et donen de menjar, diguem-ne que em donen de menjar o pagui jo el menjar. Si el menjar no m'agrada, no publico el vídeo. Aquesta és la meva manera de treballar. I ara ja m'he desfogat i ara ja us passo la paraula. No, res, jo només volia afegir una petita... un punt, que tu has dit fugir de la superficialitat. Jo anava a dir més, intentar veure la part positiva d'aquesta superficialitat i trobar l'oportunitat d'exprimir-la, treure-li el suc i utilitzar-la com una eina per arribar
aquella gent que potser si no estiguéssim en aquesta era de la superficialitat, immediatesa, igual si no estiguéssim en aquesta era, ells no arribarien a aquest tipus de contingut. Igual abans, les revistes, per exemple, arribaven, i arribem, a un públic que proactivament busca, o sigui, li interessa la gastronomia i diu, vaig a buscar contingut gastronòmic. Però el bo de tot això de les xarxes socials i que tu vas escrolejant, no sé com es diu, i et van apareixent vídeos aleatoris, és que tenim l'oportunitat nosaltres com a creadors de contingut captar l'atenció d'aquesta gent que igual no buscaria proactivament aquest contingut gastronòmic i no està tan interessada, captar-los i intentar fer-los veure la part bona de la gastronomia, el romesco i tot. Aleshores, ja et dic, no fugir de la superficialitat, que també, perquè si nosaltres volem explicar la història d'un plat, òbviament aquí no hi ha gens de superficialitat i hi ha una història darrere que hem d'intentar també sintetitzar-la d'alguna manera i explicar-la, però també per validar aquesta part positiva que ens permet com abarcar més gent que igual és un públic més ampli que de normal no buscaria aquest contingut. Expliqueu aquest procés que feu de... Jo crec que el que estàs parlant de sintetitzar i de fer-ho immediat. Jo crec que la superficialitat seria potser una altra cosa. Tampoc feu tesis doctorals. Però m'interessa molt per centrar-ho. Posem un cas hipotètic del romesco. Quines eines i com faríeu el vostre procés d'una forma senzilla, ràpida per això, perquè s'entengui que hi ha una feina i un treball darrere de les vostres creacions i explicar una mica aquesta nova comunicació. En el cas del romesco, imagineu que comenceu de zero, quin procés faríeu? A veure, nosaltres sempre que plantegem un vídeo, en el nostre cas que fem receptes, doncs el que fem, a més fem receptes de cuina catalana, vull dir, sempre el que fem és informar-nos sobre la història darrere d'aquesta recepta, buscar curiositats que puguin ser interessants i al final, com bé has dit, Josep, has de captar l'atenció en 3 segons, són vídeos de 30-40 segons, vull dir que hi ha aquesta superficialitat de que no ens podem explayar moltíssim, però clar, en el cas del romesco, doncs el que faríem l'Alba i jo seria això, buscar la història al darrere i comunicar-la de la forma, doncs això, utilitzant un ganxo al principi, els ganxos són molt importants per retenir aquesta atenció, i sobretot hi ha el tema de l'edició també, que em sembla personalment prou important, que és, al final, vivim en una societat on la immediatesa i ens avorrim molt fàcilment. Llavors, és important també que amb l'edició, que és en els nostres vídeos, la veritat, cada clip, és a dir, jo què sé, posar el pebrot al forn o posar les avellanes al bol, o sigui, cada part, potser són 0,5 segons. És superràpid, no? Llavors, buscar aquest dinamisme, jugar també amb sons, fotografies que puguis posar en el mateix vídeo, o sigui, estimular i estimular sense parar constantment en tot el que puguis en aquells 30 segons. Seria, per mi, almenys, la clau. No sé si algú vol afegir alguna cosa més. Yo no hago vídeos de cocina, me parece que es súper complicado lo que... En su momento intenté hacer recetas y me pareció muy complicado. Ha sacado un par de temas que podríamos estar charlando tú y aquí una hora de influencers y demás. En cosas no estoy de acuerdo con lo que decías de pagar, no pagar. Yo sí que creo que hay que decir, hay que identificar la publicidad. Pero es verdad que los medios muchas veces nos tiramos de los pelos, no es mi caso, por cosas que hacen los influencers cuando los medios han copiado, yo creo, cosas peores de los influencers. Decías que hay noticias. Hay medios que hacen noticias que miramos un poco por encima del hombro muchas veces, los periodistas, a los influencers, y luego se hacen noticias de el restaurante que he descubierto cenando con Pablo, fulanito, que ya es el colmo. Y yo creo que los influencers también habéis copiado o inspirado en lo peor de los medios de comunicación, que es colar publicidad o colar contenidos pagados sin dejarlo claro. Respecto a lo del romesco, digo, por si no, esto daría para hablar un par de horas. Cuando haces un artículo también tienes que captar la atención, el clickbait, el Discover, ¿no? Discover es esa herramienta de Google que si tenéis móviles Android, por ejemplo, os sale una selección. La obsesión ahora mismo de los medios es que la noticia, el reportaje, entre en Discover y eso se basa
en algoritmos, en cosas que van cambiando, no sé, cada semana, que hace que la gente de SEO de los medios se vuelva loca. Entonces, tienes que buscar un titular. Yo cuando estoy en un congreso como este, que aparte de participar, yo estoy pensando a ver qué temas puedo sacar de aquí, voy buscando el titular, ¿no? Antes la nutricionista de la Fundación Alicia decía, esto es una bomba mediterránea. Digo, hostia, esto es un titular bueno. Es decir, vamos pensando estas cosas. Y ¿cómo hacer atractivo el romesco en redes sociales? Yo estaba pensando hacer un artículo, estaban buscando fotos, que es una de las cosas a las que dedicamos muchas horas los periodistas. Yo también no soy fotógrafo, pero también estoy en el mundo de la fotografía. Y me he dado cuenta, estaba entrando en el Instagram de algunos de los restaurantes que están por aquí, que me han dicho, hostia, aquí hacen un romesco espectacular, y me ha costado mucho encontrar fotos de romesco en sus Instagram. Hay muchas fotos de marisco, de arroces muy bonitas de cocina, pero no he visto fotos en restaurantes que en teoría son punteros en tema de romesco. Así que muchas veces criticamos a los medios de es que no se hace caso al romesco, pero muchas veces yo creo que en la propia casa, los propios restaurantes no cuidan ese producto o no le dan la importancia o no lo ven tan atractivo. Bueno, acaba. És que tinc una pregunta per tu relacionant tot això, però acaba, digues. Vale. El tema de com promocionaria jo el romesco. Torno a repetir que l'important en xarxes socials és que siguis tu. Elles tenen un contingut molt atractiu, molt dinàmic, amb molt de ritme i realment funciona molt bé. Són elles. I per això funcionen, perquè són reals, és autèntic. El meu contingut, clar, jo tinc 53 anys, doncs és el que deia, adaptar el llenguatge televisiu a les xarxes socials. Procuro donar ritme, però no puc posar aquest ritme perquè no em sento còmode, estaria enganyant. Llavors, jo explico les coses. Com intentaria jo que el romesco fos més conegut, més valorat, més desitjat? A mi, el que deies, a mi m'han fascinat diverses coses. Quan s'estàvem preparant els romescos, les històries que s'han explicat allà a mi m'encanten, són les que jo explicaria. Que un romesco de pop, doncs abans no es bullia el pop i a la mateixa barca 40 cops el pop a la barca. Ostres, a mi això em dóna vida, jo ho explicaria. El tema dels fruits secs, que escolta'm, que no hi havia la possibilitat de posar sempre els fruits secs. M'encanta explicar això, ho faria amb aquest vídeo. Una altra cosa, a vegades, i això passa a totes les cuines, no és només la cuina catalana, o sigui, totes les cultures, la cuina és intrínseca, o sigui, és quelcom importantíssim, és un tret característic de cada una de les cultures. Per tant, ens podem arribar a tornar talibans de la nostra gastronomia. I això, més que una virtut, és un hàndicap. Què vull dir amb això? Des del meu desconeixement, des de fora, jo el romesco l'he conegut sempre com una salsa, d'acord? Llavors, arribo aquí i descobreixo que el romesco, coi, doncs pot ser un suquet de peix. Perdoneu-me, si m'equivoco, que el que jo deia romesco dels calçots és una salsa de calçots, una salvitxada. Ho he dit bé? Val. O que amb la xatonada tenim un xató. Però per mi tot ve del romesco, són variacions, imagino. Si dic alguna cosa que m'equivoco, sisplau, digueu-m'ho. L'Eduard Xatruc aquest matí ha dit que eren la mateixa família, variacions. Per tant, si ho diu l'Eduard Xatruc, tenim, diguéssim, una mica d'autoritas per citar-lo com a mínim. Doncs llavors, jo us asseguro que jo pujo un vídeo parlant dels calçots i que he tastat una salsa romesco impressionant per acompanyar-los, em talla el cap. O sigui, hi ha un munt de haters. El mateix passarà amb la salsa xató i el mateix passarà amb el plat del romesco. Llavors, com ho faria jo? Intentaria explicar aquestes anècdotes que deia, explicaria una mica de la història i intentaria encabir-ho tot a dintre del romesco. Què volia dir amb això que a vegades som un pèl talibans? Hem de tenir, si volem exterioritzar un producte, o una cuina, o un plat, potser no ser tan rigorosos. No vull dir faltar a la veritat. Dir, noi, sí, el calçot va amb un romesco, però no exactament és un romesco. És una variació de la salsa romesco. Saps què vull dir? O sigui, ser una mica més laxos. I després una altra cosa, l'idioma, que jo inclús ho acabo de fer. El meu contingut majoritàriament és en castellà,
Per què? Perquè quan jo vaig obrir el canal, la meva intenció era viatjar, quan s'acabés la pandèmia, començar a viatjar pel món i mostrar gastronomia del món. I per tant vaig pensar que arribaria molt millor en castellà, perquè m'aniria a viatjar a Llatinoamèrica, i no he viatjat, m'he quedat aquí. He viatjat a través dels restaurants. Ha sigut per aquest fet. Llavors, si tenim la tendència, jo ara faig contingut en català i en castellà, majoritàriament en castellà, però també faig en català, subtitulat al castellà. Llavors, tenim la tendència a que quan és un plat nostre, quan és quelcom nostre, no es pot presentar en castellà. Com pots parlar del romesco en castellà, si és català? Dius, coi, si vols que els altres que estan a fora i ho trobin atractiu i tinguin ganes de conèixer-ho, no passa res. Compte que jo, de tot del congrés, estic preparant un vídeo, imagino que vosaltres esteu igual. Sense adonar-me'n, sense que ningú m'hagi dit res, el vídeo l'estic fent en català. Què vull dir amb això? Que potser també, igual que jo faig cuina xinesa, m'encanta la cuina xinesa. Si parlés mandarín, no faria el contingut en mandarín. El faria igualment en castellà o en català. Doncs això, no? O sigui, per sintetitzar i concretar, perdó si m'enrotllo massa, el faria al meu estil, explicant anècdotes que ens porten a referències i ens porten a imatges d'una època, mostraria el romesco, pararia que és un plat, que és una salsa i que té les seves variacions. I ho faria, si ho fes conscientment per arribar fora, el faria en castellà. Que consta que l'he fet en català. Aquest és un tema interessant, ara parlaràs, Iker, però aquí tenim dos perfils. Tu, per exemple, fas molts restaurants, que la pregunta que t'anava a fer, que la guardem per després, és fins a quin punt l'influencer pot acordar o pot influir en el restaurant també, en si ens interessa fer romesco o no, això. Però, en canvi, la taula per dos o l'Iker, diguéssim, que no parlen tant de restaurants concrets, són en aquest sentit més lliures. Vosaltres com enfocaríeu aquest tema per fer sexy el romesco? Què plantejaríeu? I després anem al tema dels influencers que interaccionen amb els restaurants, que també és molt interessant. I el romesco com podria entrar per aquí? Però, per donar idees, com faríeu sexy el romesco en el vostre cas? O quina mirada creieu que pot ser interessant? Més enllà de lo formal, o sigui, tot picadet, tot ràpid, això està claríssim, vosaltres sou un exemple de triomf d'això, fa 7 mesos i ho heu patat perquè teniu aquest estil. Però com enfocaríeu el romesco perquè la gent que no el coneix, que no és de Tarragona, digui això m'interessa? Aviam, a mi això que se m'ha acut a primeres seria transmetre-ho d'una manera que semblés molt fàcil de fer, perquè com hem dit abans, cada cop la gent cuina menys perquè no té tant de temps, li sembla més complicat, sent que o no s'atreveix. Aleshores, de primeres, diria de transmetre lo fàcil que és fer un romesco, perquè jo crec que molta gent sap què és el romesco, a termes generals, però no sap ni que hi ha diferents tipus, ni sap potser quins ingredients porta, a diferència que igual sí que l'allioli i la maionesa sí que se sap, és com algo molt que tu preguntes pel carrer, tothom et sabrà dir què porta, però el romesco igual és més desconegut. Aleshores, jo primer pensaria en el missatge que volem transmetre, que en aquest cas seria com, clar, en el nostre àmbit seria la cuina, no? Doncs com es fa en romesco, demostrar que és molt fàcil de fer i, bueno, si vols afegir alguna cosa... No, és que realment jo tiraria per aquí. També les aplicacions que té, no? Que no és només... O sigui, no és estacional, no és només quan venen els calçots que podem menjar romesco, sinó que és una preparació que es pot fer tot l'any. L'únic que la gent jo crec que no sap quines aplicacions té. Inclús jo mateixa, fins fa no tant, jo pensava que era salsa pel calçot, pels calçots, i prou. I de fet pensava, quina pena, perquè m'encanta el romesco. I inclús avui tastant les romescades que han fet, m'han entrat ganes d'anar a un restaurant i demanar-ne. Tot i que és cert que no és que hi hagi molta oferta als restaurants, per almenys a Barcelona, que és d'on venim nosaltres. I això, jo intentaria mostrar la facilitat que té a l'hora de fer-lo, saludable, no? Al final la gent també ara està molt amb la tendència saludable, sí que és molt calòric, però és saludable al final. I res, les aplicabilitats, que jo crec que la gent no ho coneix.
No, jo també anava a mencionar el tema versatilitat, però també el tema identitat. Vull dir que crec que hi ha un auge també, i de fet també entre els joves notem, de tot allò que ens identifica com a catalans, com a de la nostra terra, i al final tirar també per aquí, per això abans el que hem dit de parlar de la història o el que deies tu de, ostres, per exemple, abans hem vist un romesco específic que es fa a Santa Coloma, doncs coses així d'anècdotes més que ens identifiquen a nosaltres per la comunitat que som com a catalans, no sé si m'explico, però sí, aquests punts també serien importants. Yo estaba pensando un titular mientras escuchaba hablarlo, creo que lo tengo, la verdadera historia de la salsa healthy catalana. Lo veo muchos clics. Estabas hablando tú de... Yo creo que el romesco es sexy de por sí porque tiene ese punto de... A todo el mundo le suena. Yo escribo para medios también de nacionales y cuando es temporada piden bastantes temas de calçots. En Madrid cada vez hay más sitios que hacen calçotadas y así que el romesco les suena. Esa otra parte que muchos, yo hasta hace un mes tampoco conocía, sabía que había platos que se usaban en pescado, pero no conocía toda esta historia. O sea, tiene ese punto casi exótico de algo que es cercano, pero que es desconocido. Y luego la parte que decías tú, de la parte hater, eso se puede explotar. Es decir, si los valencianos, la paella, anda que no hemos hecho titulares, noticias de risas casi, de... Pues busquemos algo así con el romesco de... No sé cuál es el chorizo del romesco, o sea, es decir, no sé qué se le puede echar al romesco que sea súper ofensivo, tomate de solís o algo así. Que nació en Reus, tú dices que nació en Reus y algo así. Se lía seguro, vamos. Buscar polémica, que empiecen a salsar y cocineros, de eso no es romesco, eso es avellanas con cosas. O sea, es decir, buscar polèmica, buscar ahí... Això és una tàctica, és una tàctica. No, jo només vull afegir molt ràpid que, per exemple, a mi avui mateix m'ha sorprès veure el romesco de remolatxa del Jordi Ávila i... Ai, Vilà, perdó, és que tenim un conegut que és Jordi Ávila i sempre em lio. I les varietats, o sigui que ja no és només posar-li tomàquets, que igual li pots afegir curri, remolatxa, etc. I quasi al final l'humus s'ha popularitzat tant que l'humus de remolatxa el romesco pot fer-ho i al final té totes les papaletes de poder treure-li el potencial que té i ja et dic, al final, aprofitant el tema que ara la gent malauradament no cuina tant i busca lo fàcil, el romesco també pot ser una cosa que, com una salsa, com hem dit abans, per posar en plats ràpids per dipejar, per exemple. Sé que no és l'ideal, però que se li pot buscar això, les diferents aplicabilitats que té i també això, posar en valor que no és només tomàquet, fruits secs, etc., sinó que li pots donar diferents varietats, que això també a la gent li agrada molt. I als joves jo crec que també és bastant. Jo vull explicar una anècdota. Jo la primera vegada vaig provar un romesco, i perdoneu, diré romesco, va ser amb els calçots. Després, a casa un dia vam comprar en el Bonària salsa romesco. I jo és que aquella salsa la trobava tan bona que me fotia cullerades. I llavors em vaig assabentar que es menjava sobretot amb peix. Això és el que tenia entès, amb peix. A mi m'agradava en carn. Jo inclús me sentia malament, perquè coi, estic juntant una cosa amb una altra que no té res a veure, no? Perquè tenia aquesta creença. Avui, quan he provat la tripa, jo era feliç, me l'he menjat molt a gust. Doncs, per exemple, podria ser això. O sigui, no ser canònic, i al igual que, mira, estic pensant en una salsa, la maonesa de Maó, de Menorca, culleres, ha conquerit tot el món. O sigui, tot el món hi ha maionesa, que ve de Maó, que és la maonesa. Doncs el romesco també podria ser, si obrim, a que es pugui combinar amb el que vulguem, perquè la salsa de romesco sola és extraordinària, o almenys a mi m'ho sembla. Llavors em deies, manera d'abarcar restaurants? Doncs possiblement. Seria trencar esquemes, ho han dit abans, han dit, coi, fer una pizza de romesco, més d'una s'haurà dit, va, que dius, és boig. O una hamburguesa amb romesco. Ara que estan tan de moda aquestes hamburgueses, que hi ha 1000 sabors i tal, una hamburguesa amb romesco, amb una carn madurada de 30 dies, amb no sé què, ha de ser espectacular. O sigui, trencar l'esquema. Però els influencers teniu, els que treballeu en restaurants,
teniu aquesta opció de dir-li, escolta, tu vols que col·laborem, has de ser molt gran, no existeix, tu que estàs en aquest món, explica'ns una mica. És fàcil, és facilíssim. O sigui, els influencers el que tenen és que és personificat, la gent segueix a una persona, no segueix un mitjà de comunicació, segueix una persona, llavors està personalitzat. Jo, per exemple, ara em van bé les coses i tinc a TikTok 260 i pico mil seguidors, a Instagram tinc 112.000, a YouTube menys, són 17.000, a YouTube... Què vull dir amb això? Que jo tinc, potencialment, no vol dir que s'arribi, però potencialment puc arribar a 400.000 persones que em segueixen a mi. Per què? Perquè els hi caic bé, perquè em tenen mania, perquè els agrada el que faig, perquè troben que el contingut no sé, els agrada. Doncs jo puc agafar una salsa romesco i anar a diversos restaurants i dir, escolta'm, què ets capaç de fer-me amb una salsa romesco? Per tant, els influencers teniu una responsabilitat en això. Home, sí, clar. Teniu el potencial, per tant, també una responsabilitat, uns la faran servir, altres no, amb el romesco o amb altres coses, no només amb el romesco. Exacte. Doncs mira, és interessant, hi ha una responsabilitat d'aquesta nova comunicació que també pot fer feina. I tant. Jo, abans d'obrir, si hi ha alguna pregunta, us volia demanar a cadascú de vosaltres. Iker, tu has dit, he buscat fotos i no trobo fotos del romesco a les xarxes. Tu, avui hem viscut una jornada superinteressant, molt densa de continguts, amb molta informació nova. Demà espero que sigui igual de xula. Si jo us pregunto a cadascú de vosaltres, d'aquí 5 anys, si creieu que això haurà canviat o no, el que creieu, aquí es tracta... Vosaltres què us diu la intuïció? Què penseu? O dit d'una altra manera, quin futur li veieu a aquesta revifada del romesco que cavalca una mica la revifada de la cuina catalana tradicional? Llavors, centrem-ho en el romesco, que estem al Congrés del Romesco, Iker i tots els altres. Què albireu, què oloreu per d'aquí 5 anys amb el romesco a les xarxes? Tinc encès o no? Ara sí. Res, com que serà l'última intervenció, perquè ja ens queda molt poquet temps, doncs fantàstic acabar amb aquesta pregunta. Muy brevemente, el tema de las modas yo creo que es tan complicado de entender como el algoritmo. Las modas de productos industriales sí que tienen un diseño muy claro, sí que duran mucho menos, es decir, algo se pone de moda hace unos días, yo que sé, del chocolate Dubai, que se ha puesto de moda y durará lo que dure, que era un producto con tantos años, tan tradicional como el romesco, es complicado, pero hay tanto por hacer, tiene tanto margen de mejora comunicativa, hasta el punto de que yo vivo en Barcelona. Yo creo que en Barcelona, más allá de la salsa de calçots, el romesco es un gran desconocido. O sea que es tan fácil como hacerlo conocido en Barcelona. Ya sería, no sé si 5 años, espero que no haga falta tanto, pero ya sería un gran objetivo y un paso adelante. Sí, ara m'he quedat en blanc, però tornar a repetir la pregunta. Com veus el romesco a xarxes d'aquí 5 anys? Què penses que passarà? Anirem a més o no? Home, jo crec que si es prenen mesures, si hi ha accions, com per exemple al Congrés, o sigui, sol no, o sigui, és com tota la vida, o sigui, tu pots tenir grans somnis, desitjos i tal, que si no fas feina no arriba, o sigui, has de picar pedra i t'hi has de posar, però el producte és bo, de veritat, és extraordinari. Si es fan coses, segur que d'aquí 5 anys pot ser una salsa reconeguda a tot el país, a fora. Ara això sí, clar, s'ha de fer feina, com tota la vida. Sí, a veure, jo crec que costa molt fer una predicció a 5 anys, però crec que estem, no només, parlant en general també de la cuina catalana, crec que estem en un moment més positiu. Almenys aquesta és la meva percepció, que tampoc és això de totalment jove, vull dir que no puc comparar molt a anys enrere, però aquesta és la percepció que tenim i crec que això dependrà molt del que es faci, però tenint en compte que estem en un moment positiu, si seguim empenent com estem empenent amb aquest congrés i les accions que es facin, doncs jo vull ser positiva. Bé, només va una mica en línia amb el que diu la Laura. El que jo sí que veig, a part que la cuina catalana es diu que està de moda, etc., ja no és només això, sinó jo crec que el que està en auge, es diu, en creixement,
és el contingut en català, que crec que serà aquest contingut el que realment decidirà si posar en valor o no el romesco, que esperem que sí, però cada cop hi ha més creadors, nosaltres mateixos que no fa molt que fem contingut en català, es fan esdeveniments de els Premis Crit, que són premis que posen en valor el contingut en català. Aleshores jo crec que per fer-lo créixer a les xarxes necessitem contingut. I qui farà aquest contingut sobre el romesco dubto molt que sigui algú que visqui a Madrid, serà gent d'aquí que farà el contingut en català. Aleshores, si anem en línia amb que el contingut en català està creixent i esperem que es mantingui, jo crec que més visibilitat tindrà i esperem que creixi també. I també, com ha dit la Laura, fent esdeveniments com aquest, segur que encara més. Gràcies. No, només volia dir que m'encanta una lectura final positiva i som difícils de matar, diguéssim, com a cultura gastronòmica, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Doncs fort aplaudiment a tots els i totes les ponents. Ens traslladem d'espai, ens anem ja a l'última sessió d'aquest congrés. Recordeu que tot això sobretot és gràcies també al Patronat de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona i a moltíssima gent que ha treballat incansablement per fer-ho possible. Anem cap a l'altre espai.